Bueno, bona tarda, benvinguts i benvingudes al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Voldria agrair la presència en la sala de totes les persones que compartiran aquesta tarda amb nosaltres la presentació d'aquesta guia, però també molt especialment a tot el públic online, en streaming, assistent, i agrair també en particular la presència de diverses autoritats en la sala, molt especialment el director de l'Escola Judicial, el senyor Jorge Jiménez, que tenim aquí, i la senyora Neus Pujal, que és fiscal en cap de Barcelona. Moltes gràcies per la seva presència. Bé, encara que sigui un lloc comú, però crec que és important recordar que, a part de la guia que presentarem aquesta tarda, el que ens aplega aquesta tarda és a totes i a tots la preocupació per un problema social molt important, un problema social del qual en els últims anys tenim moltes dades, entre les quals, per exemple, tenim dades del Consell d'Europa que ens diu que l'abús sexual infantil afecta aproximadament el 20% de la infància dels nens i nenes a Europa. Òbviament, es tracta d'enquestes de victimització retrospectives que moltes vegades pregunten a persones adultes sobre les seves experiències de violència en la infantesa i llavors emergeix el tema de l'abús sexual infantil. També tenim un estudi extraordinari de Save the Children, que va sortir fa molt poc, a l'informe Ulls que no volen veure, que ens diu que l'estat espanyol, entre un 10 i un 20% de la població, ha sofert algun tipus d'abús sexual infantil. I això suposaria entre 800.000 i 1,5 milió de persones. També cal recordar, encara que sigui un lloc comú i ja sabut, que el 95% dels agressors són homes. Estem davant d'un fenomen més de violència masclista contra la infància. Agressors sexuals que no mostren senzillament i únicament un comportament desviat, sinó que formen part del conjunt de mecanismes que imposen una sexualitat no desitjada, que imposen violència i que són expressió més de sexualitats i de societats patriarcals com la nostra. Tot això ja venia reconegut en la Llei contra les Violències Masclistes de Catalunya i la Llei Orgànica 10/2022 de 6 de setembre de Garantia Integral de la Llibertat Sexual ens ho recorda. Ens recorda en la seva exposició de motius, i llegeixo literalment, que en el cas dels nens, les violències sexuals també són fruit de les relacions de poders determinades per l'ordre patriarcal, tant en l'àmbit familiar com en els altres àmbits de tutela adulta. Si bé la protecció genèrica de la infància i l'adolescència enfront els diversos tipus de violència ve establerta en altres normes, resulta imprescindible completar aquesta mitjançant aquesta llei. I en aquesta línia de dotar-nos d'eines cada dia més eficients per reduir el patiment de nens i nenes i garantir els seus drets, el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada presenta avui aquesta guia Puc fer-ho? M'ajudes a explicar-me? Bon tracte en l'exploració judicial a nens, nenes i adolescents víctimes de violència sexual, destinada sobretot als professionals de la magistratura i la fiscalia. La guia, com saben, té per objectiu ajudar a garantir els drets i reduir la victimització secundària dels nens, nenes i adolescents i persones amb discapacitat intel·lectual que viuen un procediment penal relatiu a delictes sexuals. També apropar la psicologia del testimoni especialitzada en infància i adolescència al sistema judicial. La guia pretén establir un seguit de recomanacions i orientacions que volen ser una pauta inicial en el moment de presa de declaració de processos judicials relacionats amb violència sexual i té, com he dit abans, una clara finalitat de reduir la victimització secundària en aquests col·lectius especialment vulnerats. S'ha de tenir clar, però, que l'opció principal i idònia és la intervenció d'un equip psicosocial especialitzat o de les futures Barnahus. La prova preconstituïda mitjançant un circuit tancat, càmera Gesell, que es duen a terme a través dels professionals i experts en testimoniatge infantil, és l'opció sempre més idònia, més respectuosa i més garantista per recollir-ne les declaracions. Aquesta guia s'ha elaborat perquè serveixi d'ajuda per casos excepcionals. I és una guia que és fruit
de la col·laboració entre les tres dels principals col·lectius professionals de l'àmbit jurídic que intervenen en els processos d'exploració de nens, nenes i adolescents, víctimes o testimonis. Els col·lectius que han intervingut són, com s'explicarà bastament després en la presentació, jutges i jutgesses, Ministeri Fiscal i responsables de les defenses lletrades. Per aquest motiu, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, la Fiscalia Superior de Justícia de Catalunya i el Consell de l'Advocacia Catalana van anomenar una representació paritària en el grup de treball, que va vetllar per integrar els elements diversos en aquesta guia. Hem d'agrair també a aquestes institucions la seva col·laboració i agrair, com no, la mà de coordinació que hi ha darrere aquesta guia a través de Montserrat Bravo Correa, doctora en psicologia i experta en violència sexual, masclista, infància i adolescència en risc, i Carme Gil Román, magistrada de l'Audiència Provincial de Barcelona. Tenim entre les nostres mans una eina més per garantir els drets a la infància, per lluitar contra aquestes violències masclistes exercides contra la infància, però sobretot tenim una eina més per fer de la feina dels professionals una feina amb totes les garanties i amb tota la qualitat que requereix aquest problema social. Deixo la paraula a les persones que a continuació ens presentaran la guia. Moltes gràcies i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics. Doncs bé, moderaré aquesta primera taula sobre els serveis especialitzats en l'atenció a nens, nenes i adolescents víctimes de violències sexuals. I sense més dilació, perquè tenim el cronòmetre en marxa, dono la paraula a Maria Isabel Carrasco i Penedès. Ella és treballadora social de formació, porta més de 30 anys treballant en l'àmbit de la infància i adolescència i al llarg d'aquests anys ha ocupat diferents càrrecs dins dels serveis territorials d'atenció a la infància. Ha estat responsable de l'àrea de centres durant 8 anys i responsable de l'àrea de suport tècnic durant 5 anys i des de l'any 2011 és la cap de servei d'infància i adolescència a Tarragona. Al gener de 2019 van rebre l'encàrrec d'impulsar el territori al projecte pilot de la Barnahus. Isabel, quan vulguis. Per passar. Bona tarda. Primer que tot agrair que ens convideu a que us puguem explicar aquesta experiència pilot que hem portat a terme a Tarragona. Vam estar molt agraïts, m'acompanya el Salvador, que entre d'altres, així com la fiscal en cap, la Maria José, que també la tenim aquí, vam poder tirar endavant a Tarragona el projecte de la Barnahus. Bàsicament, ens basàvem ja en l'encàrrec que l'article 93 de la llei 14/2010 ja ens marcava, que seria de crear un espai on poder atendre aquestes víctimes de violència sexual. El 2016-17 es va crear també una comissió, la CIPIEMIA, que ja entre els diferents departaments van elaborar el que seria el projecte tècnic que conformaria el que és avui en dia la Barnahus. I el 2019 ens encomanen, el 2018 desembre, comencem a treballar el 2019 a aquest projecte de tirar endavant el que és el servei Barnahus. Una mica el servei Barnahus i al llarg de tots aquests anys que hem estat treballant, des del 2019 que vam començar a fer aquestes reunions amb tots els departaments implicats, volíem deixar clar que cada departament tenia les seves competències, aquestes continuaven sent les mateixes que de per si ja veníem tenint, però que intentaríem posar aquest treball dins del que és l'edifici. L'edifici és el que és la Barnahus, d'acord? Perquè a vegades ens diuen que com que el Departament de Drets Socials és una mica el qui lidera, no? Moltes vegades ens identifiquen com la Barnahus nosaltres, no? Sempre anem recordant que la Barnahus som tots els professionals dels diferents serveis que donem el treball posant per davant el que és l'interès superior del menor. Intentem posar el focus per treballar de manera coordinada i efectiva, no? Interdepartamental, amb la col·laboració de la Judicatura i de la Fiscalia, el que l'interès passi per davant de tot el treball de tots els professionals que aniran intervenint al llarg de tot el procés en el moment en què podem tindre, no?, un relat d'una situació de que un menor ha patit un abús.
Bàsicament, intentarem evitar aquesta revictimització. Aquesta revictimització que moltes vegades els nens, previ a l'entrada del funcionament del Barnahus a Tarragona, havien d'explicar 3 i 4 vegades al llarg de, en el moment que ja havien fet la seva revelació. I això és el que intentem coordinar amb tots els departaments per evitar que el menor intenti explicar les menys vegades possibles aquell relat. Perquè aquest relat moltes vegades serà l'única prova que tindrem, no? Que és la paraula del menor contra la del presumpte agressor, el que ens podrà arribar a portar a que hi hagi doncs, una sentència. Proporcionar un entorn. La Barnahus el que pretén és donar aquest entorn de confiança, aquest entorn de seguretat al menor en el que, en el moment en què entri, fugi de que sigui doncs, una típica comissaria, sigui uns espais del jutjat o siguin unes oficines del Servei d'Atenció a la Infància. És un espai molt amigable que pretén doncs, això, que la família i el nen es sentin còmodes per poder explicar allò que realment els hi ha passat. La gestió interdepartamental del cas és fonamental, també. El fet de que en un primer moment aquest treball, aquesta revelació, el puguem compartir al mateix moment tots els professionals que ja estem intervenint, sigui Mossos, sigui els companys de l'equip tècnic de penal, sigui els de l'Oficina d'Atenció a la Víctima, sigui el sistema d'educació, sigui el professional de salut, la pediatra, la ginecòloga o el forense, que puguem tindre ja tots en un primer moment tota la mateixa informació, això ajuda a poder determinar qui és el que ha de poder actuar i qui ha de poder començar a treballar amb aquell nen i amb la família. I després, bàsicament, la Barnahus el que pretén també és ser un punt de formació, de compartir coneixements i d'especialitzar a tots aquells professionals, perquè el tema de l'abús sexual, la violència sexual, és un tema que fins ara hi ha molts pocs professionals preparats, no? Necessitem d'aquesta expertesa amb els professionals perquè sempre és una patata calenta que diem nosaltres, no? Que crema a la taula d'un pediatre o a la taula d'un professor en el moment en què el menor li ha fet la revelació. Un dels propòsits i que complim, no? Seguint una mica els estàndards que ens dona Promís, que Promís és una mica, no? El conjunt de països, no? Que conformen i que tenen i han posat en marxa totes les Barnahus, és donar aquest marc operatiu organitzatiu que intenti doncs, evitar, no? La revictimització del menor i al mateix temps obtingui doncs, els testimonis vàlids per portar al tribunal una mica doncs, complint els drets dels infants, adolescents, no? I donant-los la protecció i l'assistència i justícia adaptada. Una mica a qui conforma la Barnahus, no? Qui ve a treballar a la Barnahus? A la Barnahus la conformem un equip permanent que està format per els professionals del Departament d'Atenció a la Infància i l'Adolescència. Està composat per 3 professionals de treball social, 3 psicòlegs i en aquests moments tenim 2 administratius i un coordinador. En breu afegirem una parella més que diem nosaltres binomi, un treballador més social i un psicòleg. I després tenim els diferents departaments que al llarg de tot el procés van entrant i sortint depenent del moment i de la intervenció de cada un dels professionals. Pues el moment que toca agafar la denúncia a la seu de la Barnahus són els Mossos que es desplacen els pediatres i ginecòlegs, en aquells casos que no són greus, a la seu de la Barnahus juntament amb el forense per fer l'exploració del menor d'edat. I a l'igual que es pot desplaçar doncs, l'equip tècnic en el moment de fer l'exploració de la prova preconstituïda o els companys de l'Oficina d'Atenció a la Víctima. I comptem doncs, també amb la presència i la col·laboració de la Fiscalia i de la Judicatura, així com també del Col·legi d'Advocats. Una mica aquest seria el que és la Barnahus en aquests moments. Són espais multiserveis que cada professional, no, quan arriba, doncs, es posa a treballar a l'espai que ha pogut reservar prèviament. Com veieu, són espais prou amigables que no tenen res a veure amb el que són doncs, unes oficines. Tenim la sala d'espera, tenim l'office, que és un espai on els Mossos moltes vegades també acaben agafant la denúncia perquè és un espai molt més distès, oferim i fem que les famílies i els nens siguin, no? Es sentin còmodes doncs, oferint-li en aquell moment
doncs un suc o un got de llet o el que faci falta. I després aquest seria l'espai de la prova preconstituïda, que és un espai prou diàfan, més l'espai que tenim al costat, que és on es pot visualitzar el que està passant al costat. He de dir que els equips tècnics, no, des de que estan venint a la Barnahus, ens han manifestat, no, i el fet de que venen en un entorn molt amigable, tant per professionals com pels nens, no, aquesta sensació, aquesta ansietat que tenen en el moment, no, previ a la prova preconstituïda, han notat un canvi molt important tant per ells com a professionals com per les declaracions que després fan amb els nens. Quin és el circuit que fem per arribar a la Barnahus? Bueno, el fet de que el servei, no, el lideri, que de manera molt conjunta, ja com us dic, amb tota la resta de departaments, fa que el tindre el departament d'infància, la competència amb el sistema de protecció, podem fer aquesta primera mirada en el moment en què ens notifiquen el cas. Això va ser un punt de partida i d'acordar amb tots els departaments que fins al moment teníem dades, no, abans de posar en marxa la Barnahus, teníem dades molt diferents depenent del departament que preguntàvem. Havíem preguntat a Justícia i ens donava unes dades, preguntàvem a la Fiscalia i ens en donava unes altres, Mossos tenia una altra. En aquests moments ara podem dir que recollim la totalitat dels casos que tenim a la demarcació de Tarragona. Per què? Perquè tots els casos es centralitzen i tots els casos per part de tots els departaments es notifiquen a el que és el Servei d'Atenció a la Infància. La primera mirada la fem al Servei d'Atenció a la Infància. Si aquí el menor veiem que no pot estar protegit, el que fem és passar a la part als equips d'atenció a la infància i l'adolescència perquè ens puguin valorar aquella protecció del menor. Si cal fer una resolució administrativa per separar-lo perquè la millor està convivint amb el presumpte agressor, i a la vegada ho passem ja a la Barnahus perquè ells engeguin el procediment i parlin ja amb la resta d'operadors que intervindran al llarg del cas i exposen el cas que ens ha arribat i allí és quan decideixen com intervenir en cada un dels casos. Un dels temes importants i que també ens ha ajudat molt és que hem creat una base de dades conjunta que compartim tots els professionals que estem treballant a la Barnahus, des de Salut, des de la Fiscalia, des dels companys de Justícia, més els Mossos, Educació, no sé si em deixo algú altre, i Salut. I allí tenim la informació actualitzada de tots els diferents professionals a la vegada de com està aquella situació. Això ajuda que puguem tindre aquesta informació tots en un primer moment i, per tant, és un punt molt important a poder tirar endavant el cas. Els tipus d'intervenció els diferenciem una mica amb els casos aguts. Aquests finalment van tots directament a l'hospital perquè moltes vegades hi ha mostres que en seu de la Barnahus no es podien fer, tot i que del recull de dades que tenim són un tant per cent menys, no? És un tant per cent mínim el que ens arriben com a cas aguts. La majoria de casos són casos crònics i, per tant, en pic arriben a l'hospital, allí ja segueixen el procediment de la notificació, avisen els Mossos i, posteriorment, ens ho notifiquen a la seu de la Barnahus. I en els casos crònics són els casos que aquests són els que ens arriben més. Són casos que poden haver ja una revelació i que ja poden estar denunciats en seu de comissaria, o aquells casos que hi ha hagut una revelació que l'han pogut agafar a l'escola o un pediatre, no hi ha encara una denúncia, és quan aquesta s'agafa en seu de Barnahus després d'haver, doncs, parlat ja amb els familiars i haver vist el nen. I també atenem aquells casos en què són casos de sospita, que doncs, qualsevol professional pot suposar que hi ha conductes o hi ha algo que fa pensar que el nen hagi pogut haver patit una violència sexual, i ens deriven també el cas a la Barnahus. I allí comencem a posar la intervenció de tots els professionals. Jo he passat, i aprofitant una mica, no, que avui presentaven una guia, no, aquest quadre que Chef de Children en el seu dia, doncs, ens havia donat, no, que és una mica la fotografia que serveix a tothom, que és dins el que és a l'evolució que té un nen, a les preguntes que se li poden fer depenent per poder respondre'ns a aquelles situacions que volem saber. Pues a nens de 3 anys i mig ens podrà dir el qui, el què i a la on, però no li preguntem el com, ni el quan, ni amb quina freqüència,
perquè no serà capaç de dir-nos, no? I crec que és un quadre prou entenedor, no? I que el podem tindre penjat al despatx a l'hora de poder saber quines són les preguntes més encertades que podríem fer. I ja per anar acabant, perquè ja no tinc temps, us passo una mica l'anàlisi de dades que hem anat recollint a la Barnahus. Veureu que l'haver fet molta formació, molta explicació a tots els professionals per part de tots els companys dels diferents departaments a tots els seus equips, han aflorat molts més casos, tenim molta més informació a la pròpia Barnahus del que tenim a la demarcació, i per tant veureu que l'increment de casos ha anat increixent, tot i que no, les notícies ja ens diuen que hi ha hagut un increment de casos, però nosaltres ho hem pogut demostrar, no? I ho hem pogut viure. Són dades recollides fins al 4 d'agost, us diria que setmanalment entren entre 8 i 10 casos. Aquí ja anem a 152 al mes de principis d'agost. Bàsicament, les fonts que més ens fan arribar són a partir de Mossos, Educació, que és on passen més, no?, les hores els nens, i per part del Departament de Salut. Són dades que després ja us poden passar. A comparació, sí que és cert que la Barnahus hem anat agafant totes aquelles informacions, la resta de territoris doncs pot ser que no tinguin el recull centralitzat d'aquestes dades, però amb les dades que hem pogut anar veient hem vist que la resta, i en comparativa amb la resta de territoris, la posada en marxa de la Barnahus ha disparat, no?, que florin tots aquells casos que a la millor doncs, en els altres territoris continuen estant, però que no arriben, no?, a bon port en el sentit de que algú pugui recollir aquella revelació. I res, la perspectiva de futur és que, bueno, també m'acompanya avui el Joan Mayoral, que serà el coordinador, és el coordinador, no?, de l'estratègia Barnahus a Catalunya, i que té, doncs, aquí ara el tirar endavant aquestes 13 cases més arreu de tot el territori de Catalunya, i que esperem que abans de final d'any doncs ja estiguin obertes, que em sembla que aquesta és la intenció. I res, passo la paraula al Salvador, que us acabarà d'explicar des de la seva vessant. Moltes gràcies, Isabel, per la teva exposició i per ajustar-te al temps, que sempre facilita. Us presento al Salvador Miquel i Estrada, és funcionari del cos de gestió, treballa al Departament de Justícia Juvenil de Tarragona i Terres de l'Ebre durant més de 23 anys. Des del 2007 és el cap de servei de suport a l'execució penal dels Serveis Territorials de Justícia, Drets i Memòria a Tarragona, i aquesta unitat doncs integra uns 10 equips tècnics amb més de 100 professionals, els quals gestionen una cartera de serveis d'assessorament expert, acompanyament especialitzat, justícia restaurativa, empoderament personal, aprenentatge experiencial i de convivència inclusiva i participació social, adreçat tant a víctimes com a victimaris i a operadors judicials i administratius del Camp de Tarragona. Salvador, tens la paraula. Sí, moltes gràcies per l'oportunitat que ens heu donat de participar en aquesta jornada, gràcies, i poder compartir amb vosaltres l'exercici d'encara que sigui d'una manera molt resumida, doncs explicar-vos quins són, què fan i com treballen els equips tècnics adscrits a la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil que intervenen en l'atenció a nens, nenes i adolescents víctimes de violència sexual. En aquest cas, els equips d'assessorament tècnic penal i les oficines d'atenció a la víctima del delicte. La primera pregunta que, per seguir el fil de la presentació que ha fet la Isabel, és: Barnahus és un servei més? I abans de respondre, voldria apuntar, no?, les 5 excepcions que el terme Barnahus ara i aquí té. D'una banda, es refereix o té el significat de model. Una segona excepció és una estratègia. Una tercera, un equipament. La quarta, un equip funcional.
i la cinquena, una unitat integrada de serveis. Certament, responc la pregunta dient-los que Barnahus efectivament és molt més que un servei. Per què? És important posar o entendre, no?, aquests tres elements, perquè penso que expliquen o tenen acabat moltes derivades, no?, i expliquen el procés i el moment que hem seguit a Tarragona i que d'alguna manera pensem i entenem des de la unitat integrada Barnahus de Tarragona que és important que la resta d'unitats integrades en el moment d'implementar, de posar-se en marxa, que puguin entendre, no?, aquestes reflexions i aquestes consideracions. Per què és un servei? Per què és molt més que un servei? La primera qüestió, la primera constatació, és perquè és punt de coordinació preceptiu i efectiu dels serveis administratius i judicials competents en l'atenció a nens, nenes i adolescents víctimes de violències sexuals. Punt de coordinació preceptiu i efectiu. El segon aspecte, el segon element a remarcar, és que aquest servei promou, facilita i garanteix no només la coordinació, sinó també la cooperació dels diferents professionals i dels diferents serveis administratius i judicials. I el tercer element que explica i que justifica el que Barnahus sigui molt més que un servei és que és punt d'assistència tècnica especialitzada dels serveis administratius i judicials d'un territori en la matèria de l'atenció a nens, nenes i adolescents víctimes de violència sexual. Dit això, entrem ja a donar-vos quatre apunts de qui són i què fan els equips d'assessorament tècnic penal, l'EATP. Us he dit que són equips adscrits a la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil que estan posats a disposició dels òrgans judicials de la jurisdicció penal. Per a què? Doncs per poder-los oferir assessorament tècnic i suport especialitzat el necessari, el que necessitin, des de les disciplines del treball social i la psicologia forense. Aquests equips estan ubicats en seu judicial i donen servei als partits judicials de la demarcació territorial. I en funció dels programes d'intervenció que ofereixen, poden ser requerits en qualsevol fase, en la fase d'instrucció, en la fase de judici oral o en la fase d'execució. Quines funcions tenen aquests equips? Doncs la primera i més rellevant en relació també al que avui és objecte d'aquesta jornada, que és la presentació d'aquesta guia, de bon tracte en l'exploració judicial a nens, nenes i adolescents víctimes de violència sexual, és el suport a l'exploració judicial realitzada com a prova preconstituïda, o no. I una segona funció és la d'elaborar els informes pericials que donguin resposta a la petició judicial. En aquest sentit, les peticions judicials més habituals són l'informe de credibilitat de les declaracions, l'informe de seqüeles, de dany psíquic o social, l'informe de perfil psicològic, social o psicosocial i la possibilitat de convivència de declarar en l'acte de judici oral. La intervenció
La intervenció de l'equip d'assessorament tècnic penal es porta a terme a les dependències de la Barnahus, on els professionals, en el moment que han de gestionar una exploració judicial, doncs es traslladen en aquestes dependències per tal de poder atendre i realitzar les entrevistes forenses. I l'altre element a destacar de la intervenció dels equips d'assessorament tècnic penal en el model Barnahus és que aquesta intervenció és una intervenció estretament coordinada tant amb l'òrgan judicial com amb l'equip funcional de la Barnahus, com també amb la família i abans de l'intervenció de l'exploració. La intervenció dels equips d'assessorament tècnic en aquest model Barnahus, què aporta? Doncs bàsicament facilita poder atendre objectius com el que ho ha apuntat abans la Isabel, atendre als nens, nenes i adolescents i les seves famílies en un entorn amigable, evitar la victimització secundària, prendre declaració des d'un marc professional especialitzat i de contenció emocional, i també mantenir les garanties judicials, per descomptat. L'espai de la prova preconstituïda, doncs, en les dependències de la Barnahus disposen d'una sala d'exploració, d'una sala polivalent, que permet aquesta sala polivalent, també si és que la comitiva judicial ho vol, doncs poder participar de la prova preconstituïda des del propi espai de la Barnahus, tot i que fins ara el gruix d'exploracions el gestionem, l'equip tècnic està a la Barnahus i la comitiva judicial està en seu judicial. Llavors s'activa tot de manera molt coordinada, doncs, entre la comitiva i l'equip, tot el procés d'exploració. Els professionals, doncs, tenim per la part de l'equip funcional Barnahus psicòlegs, treballadors socials, coordinador administrativa, per part de l'òrgan judicial, comitiva judicial, lletrat, magistrat, funcionaris, i per part de l'equip d'assessorament tècnic, doncs els psicòlegs, treballadors socials, la coordinadora i l'administrativa. La Llei Orgànica de Protecció Integral a la Infància i a l'Adolescència, la 8/2021, estableix l'obligatorietat de la prova preconstituïda per a testimonis menors de 14 anys o amb persones amb discapacitat intel·lectual. D'altra banda, aquests suports, la majoria d'actuacions són amb menors víctimes, però també es poden portar a terme i practicar amb menors que han estat testimonis d'uns fets. El fet de que no tinguem establert per l'equip d'assessorament tècnic penal un torn de guàrdia, això comporta que no es puguin atendre exploracions fora de l'horari laboral, de dilluns a divendres. L'equip d'assessorament tècnic de Tarragona, en aquest sentit, destina 3 dies a la setmana, 3 espais, dilluns, dimecres i divendres, en la franja de 10 a 12, ho destina per poder atendre i gestionar aquelles exploracions que són derivades. Que els hi són derivades. Pel que fa a les oficines d'atenció a la víctima, doncs també és un equip és un equip gratuït que ofereix atenció i suport i orientació a les víctimes i persones perjudicades per un delicte, i són també punt de coordinació important de les ordres de protecció de les víctimes de violència domèstica i de gènere que adopten els òrgans judicials de Catalunya. Aquestes oficines estan formades per funcionaris públics especialitzats, formats per professionals de la psicologia, el treball social i el dret.
Quines són les intervencions més freqüents de les oficines? Doncs les que teniu en pantalla: acompanyar el judici oral, assessorar i informar la víctima d'una possible denúncia o acompanyar-la si s'escau, sol·licitar als òrgans judicials competents les mesures de protecció que corresponguin en el moment del judici oral, informar en relació a la situació penal i penitenciària del seu agressor, d'acord al que disposa l'Estatut, la llei de l'Estatut de la Víctima del Delicte, i informar, assessorar i acompanyar durant tot el procés judicial. Fins i tot, és a dir, abans, durant, per descomptat, i després. Aquí sí que el temps és... no determina. I, en definitiva, la intervenció de les oficines d'atenció a la víctima en el model Bardecús es porta a terme. Aquest és un element importantíssim. En les dependències de la Bardecús, on es traslladen els professionals per realitzar tant l'acollida com la intervenció i seguiment del cas. I aquesta intervenció, igual com amb l'equip d'assessorament tècnic penal, s'efectua d'una manera molt coordinada entre tant amb l'òrgan judicial i fiscalia com amb els professionals de l'equip funcional de la Bardecús. Així és com les quatre consideracions respecte a les funcions, composició de l'equip d'assessorament tècnic penal responen al protocol que ja tenim implementant-se doncs a la Bardecús de Tarragona, el protocol de coordinació i cooperació de l'equip d'assessorament tècnic penal amb la Bardecús, l'oficina d'atenció a la víctima del delicte, les consideracions que us acabo d'exposar estan i formen part del protocol de l'oficina d'atenció a la víctima, protocol de coordinació i cooperació amb la unitat Bardecús, però aquest protocol estem encara l'estem treballant. En breu, el Joan Mayoral, anirem amb la Lídia també, l'Isabel, per descomptat. Hem de concertar ja les reunions de presentació i de debat amb l'equip funcional de Bardecús per tal de poder tancar-lo i a partir d'aquí doncs, poder-lo implementar. Com que de temps vaig malament, doncs passo, trobareu a la presentació quatre consideracions més respecte als criteris d'actuació, però sí que voldria acabar la meva exposició parlant d'aquestes quatre consideracions perquè penso que són importants poder-les compartir amb tots vosaltres. Primera, Catalunya disposa d'un bon sistema d'exploració de nens, nenes i adolescents víctimes de violència sexual. Està clar que la implementació del model Bardecús és una oportunitat de millora i de consolidació que hem d'aprofitar a fons. La segona és que els equips d'assessorament tècnic penal i les oficines d'atenció a la víctima tenen professionals altament qualificats i preparats. I aquesta consideració no és una opinió personal, és una evidència. La tercera consideració és que cal impulsar i promoure i consolidar bones pràctiques de coordinació i cooperació interprofessional, interdepartamental, interinstitucional, entre tots els operadors administratius i judicials competents. I la darrera consideració, que els equips d'assessorament tècnic penal i les oficines d'atenció a la víctima del delicte han de disposar dels recursos humans i dels recursos materials mínims necessaris. I faig un silenci, sé que anem malament de temps, però faig un silenci, perquè toca fer un silenci. El que els demanem en aquests equips és que atenguin les funcions de manera efectiva i satisfactòria. Ens urgeix poder revertir els descoberts estructurals i conjunturals
que a dia d'avui presenten aquests equips. Ni sóc jo qui, ni aquest és el moment, però em consta que el departament està treballant ja des de fa mesos a fons amb aquest tema i és que no pot ser d'una altra manera. Si volem consolidar i avançar amb la implementació de totes les oportunitats que ens aporta aquest, aquest model, la premissa, el moll de l'os, el factor determinant és el que aquests equips disposin dels recursos mínims necessaris tant a nivell de recursos humans com a nivell de recursos materials. Gràcies per la vostra atenció. Bé, gràcies, Salvador. Passem, doncs, per finalitzar aquesta taula. Presento la Carme Vilamolina. Ella és metgessa forense titular al Partit Judicial de Mataró des de l'any 2009 i ha fet un bon nombre de formacions relacionades amb les violències masclistes, amb les violències sexuals i els menors víctimes de violència, amb un interès especial aquests darrers anys. Carme, quan vulguis. Gràcies. Bona tarda i gràcies per convidar-me. Començarem molt ràpidament parlant de les, mencionant les tres lleis que potser són les més interessants en els últims anys de cara al tractament de la violència en els menors. La llei 4 del 2015, del 27 d'abril, de l'Estatut de la Víctima del Delicte. La llei orgànica 8/2021, de 4 de juny, de protecció integral a la infància i l'adolescència davant de la violència. I la llei orgànica 10 del 2022, de 6 de setembre, de garantia integral de la llibertat sexual. Aquestes lleis el que han volgut és visibilitzar a la víctima, al menor, com a víctima que és real, que existeix, i donar-li una protecció enfront a tota la situació que ha patit i enfront del sistema judicial, per ajudar-lo en la seva participació en aquest sistema. Què fem els forenses davant les violències sexuals en els menors? Les nostres actuacions són pràcticament molt semblants tant quan menors com en adults. Què canvia? Doncs, a la persona que tenim a davant. Tenim actuacions de guàrdia i tenim actuacions programades. Les actuacions de guàrdia s'activaran quan se'ns comunica per part d'un centre hospitalari o un centre mèdic que hi ha hagut un possible episodi de violència sexual. En aquest cas, de menors. Ens desplacem, al centre i allà comencem. Hi ha un relat dels fets. Segons quina edat tingui la víctima, el menor, si és un adolescent o preadolescent, podrà fer el relat ell mateix. Se li pregunta preguntes obertes i farà el seu relat sense aprofundir en detalls, és tenir una idea general del que ha succeït de cara al que anirem fent els següents passos. I si es tracta de nens petits, el que farem és preguntar a la persona que l'ha portat, la seva mare, el seu pare, el tutor legal, que ens informin del que ha succeït. No preguntarem al menor sobre què li ha passat. Intentarem evitar-ho precisament perquè no hi hagi més, per no revictimitzar-lo. Sí que parlarem amb el menor, sí, amb el menor sí que parlarem. Ens presentarem, intentarem ser el més cordials, més afables, intentarem que se senti còmode amb la nostra presència, amb la presència del pediatre, i també li explicarem totes les coses que anirem fent perquè sàpiga el que succeirà i no s'espanti i pugui acceptar el que anirem fent. Tenim el relat, anem a fer l'exploració física. Evidentment, intentarem sempre que el menor accepti. Si el menor no accepta, no podem fer gaire, no forçarem una situació que acabarà sent molt desagradable i en què el menor patirà. Aquesta anirà basada també segons el tipus de relat que hagin fet. Intentarem no fer... anirem a buscar, si hi ha lesions o si ens comenten l'existència de lesions, anirem a buscar aquestes lesions. Ara bé, si durant aquesta exploració trobem que hi ha altres tipus de lesions, també les valorarem. Les valorarem i interrogarem sobre el seu origen. És possible que aquestes lesions siguin també conseqüència dels fets, i que hagin passat desapercebudes o no s'hagin recordat o no tinguin res a veure. Però, com que hi són, les tindrem presents. Farem mostres.
si, segons el tipus de relat que ens hagin fet, agafarem aquelles mostres que siguin estrictament necessàries. No farem més del compte, també per no fer passar un moment incòmode al menor. Valorarem l'estat inicial de la víctima, és a dir, el seu estat emocional, com es troba. I hi ha menors que poden estar bé, que sembla que no tinguin res inicialment. Podem trobar menors adolescents que estan ansiosos, plorosos, estan en una situació de... poden fins i tot ser una situació de dissociació, és a dir, que no són... estan com fora del seu cos, veuen tot com des de que els hagués passat amb alguna altra persona. Doncs això ho tindrem en compte també en el nostre informe. Evidentment, una assistència mèdica, és a dir, el personal d'hospital, si convé, segons el tipus de relat que hagin fet, segons els fets que hagin viscut, se'ls prescriurà, se'ls donarà al professional tractament mèdic convenient. Moltes vegades és tractament de cara a prevenir malalties de transmissió sexual. I per últim, evidentment, ens acomiadarem, explicarem la situació, ens acomiadarem, i després, ja un cop tornem amb les nostres mostres, farem l'informe medicoforense d'agressió sexual, on evidentment farem constar totes les troballes que hi ha hagut i l'estat de la víctima i les mostres que hàgim agafat i que ens remetrem per analitzar. La remesa sempre es fa al laboratori de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de Catalunya. Allà es concentren totes les mostres que s'extreuen de les víctimes i s'analitzen allà. Quan són actuacions programades? Les exploracions tenen lloc a la seu judicial, ja sigui bé als nostres despatxos, a sala de vistes, segons quin sigui l'objectiu d'aquesta exploració. Hem d'obtenir informació, hem de fer una exploració, hem de parlar amb la víctima, parlar amb el menor i hem d'obtenir informació. Què passa? Que segons l'edat del menor la podem obtenir d'una manera o d'una altra. Hem de tenir en compte quina és l'edat. Evidentment, nens a partir de 6 anys, més o menys, vale? Això és 6-7, les exploracions poden ser més fàcils que nens més petits. Les seves capacitats, en el seu desenvolupament, han aconseguit millorar les seves capacitats de memòria, del discerniment cronològic, aquest quadre que han ensenyat abans sobre el Save the Children, el tema de les preguntes que es poden fer, doncs és això, les fites que van aconseguint en el seu desenvolupament. Serà més fàcil. Nens menors de 6 anys, les exploracions són més complicades, però es poden fer. Hem de plantejar un altre tipus de preguntes. Evidentment, en la majoria, amb les puntes obertes, amb nens més grans a les puntes obertes, podem aconseguir més informació. Amb nens més petits, haurem de fer un altre tipus de preguntes. Les puntes obertes ens serviran, però potser hem d'anar a fer preguntes més dirigides, amb el què, el com, que ens permetran obtenir aquesta informació que no podem obtenir d'una altra manera. Sempre intentarem evitar preguntes que condicionin, suggestives, preguntes del sí no, preguntes d'opció, una cosa o una altra, perquè s'ha vist que els nens tendeixen a triar la resposta incorrecta. Llavors, és el millor que es pot fer és intentar evitar-les. Què no es pot evitar? Es recomana que, si fas aquesta pregunta, a continuació, facis una pregunta oberta per tal de permetre una explicació d'aquesta resposta. Els adolescents. En principi, els adolescents, l'entrevista que podem fer amb els adolescents és molt semblant a la que farem amb un adult. La seva capacitat de memòria, de comunicació verbal, etc., doncs és normal, es considera dins de la normalitat i llavors no hem de tenir gaires problemes. Però no oblidem que és un menor, amb les coses que això implica. Menors amb diversitat funcional. Aquí entren menors amb discapacitats intel·lectuals i menors amb diferents tipus de trastorn, com trastorn de l'espectre autista o altres tipus de trastorns, com trastorn d'hiperactivitat. S'han d'individualitzar. Cada nen té unes característiques, cada trastorn té una sèrie de característiques i hem de tenir en compte aquestes característiques. I no podem oblidar-les. I sabem que un nen amb una discapacitat intel·lectual, segons el grau de discapacitat intel·lectual, serà capaç de fer un tipus de resposta. Un nen amb un trastorn d'espectre autista tindrà un altre tipus de respostes i hem de saber quines són aquestes respostes i les hem d'anar dirigint de la manera menys invasiva o per no induir les respostes per aconseguir la informació que ens interessa.
valorarem què en volem valorar. Em volem valorar o ens demanaran valorar l'impacte del trauma, és a dir, valorar les seqüeles, si n'hi ha, si n'hi ha en aquell moment, o una previsió de seqüeles. Què passarà en un futur? Futur a curt, mig o llarg termini. Sabem que hi ha nens que pateixen, són víctimes de violències sexuals, agudes o cròniques, i que inicialment sembla que a la infància, en un moment de l'infància, estan bé, no tenen problemes, però al llarg del seu desenvolupament presentaran problemes adolescents, durant l'adolescència o la seva vida adulta, i situacions que afectaran totes les seves, que poden afectar totes les esferes de la seva vida, tant a nivell laboral, personal, sexual, afectiu i de més. I això ho hem de tenir, present. Farem l'entrevista al menor i intentem trobar aquests indicadors, si n'hi ha, de sintomatologia suggestiva d'afectació psicològica. Bueno, això el que veieu són característiques que podem veure. Que s'hi autolesioni, preocupacions per la mort, queixes somàtiques, queixes de salut física, que no tenen cap origen clar. Alteracions de la conducta alimentària, sentiments de culpa, canvis abruptes de conducta, irritabilitat, impactes sobre la formació del caràcter. És el que diem. Un nen que podia estar, un menor que podia estar d'una certa manera, degut a aquest episodi violent, desenvolupar un caràcter diferent, que en base a com era abans, doncs es podria haver evitat si no hagués patit aquesta violència. Això ho tindrem en compte. Entrevistarem els pares, si podem, si no són part implicada, o els dos, o les persones que estan amb el menor. Buscarem els informes escolars, perquè en l'informe escolar ens donen molta informació, si hi ha hagut un canvi en el seu comportament, en el seu rendiment. Això ens interessa, perquè potser no ho estem veient, però la informació sí que hi és. I, evidentment, si aquest nen, aquest menor, ja està rebent assistència, en teràpia, doncs, evidentment, aquests informes psicològics o psiquiàtrics ens seran de molta utilitat. Altra de les intervencions que podem fer nosaltres són l'avaluació del testimoni, que ens demanin els jutges que valorem el testimoni del menor. I ho menciono aquí, però realment ho hem estat fent servint en la resta d'intervencions, que és l'entrevista segons el protocol NICT, que és un protocol d'entrevista d'investigació d'abús sexual de menors, que és molt útil perquè és molt sistematitzat i ens permet obtenir molta informació. Aplicant també, juntament, perseverat, criteris de validesa. La prova preconstituïda també es poden demanar que formem part. La prova preconstituïda, segons la guia de bones pràctiques, doncs, seguint aquestes pautes, podem formar part d'aquesta prova preconstituïda tant per fer nosaltres la nostra valoració o per fer nosaltres les preguntes, com per estar presents i veure com es fa aquesta, i valorar com es fan aquestes preguntes i com ha respost el menor. Aspectes claus de les intervencions. Què és el que és important? Que l'entrevista o l'exploració o la declaració fos immediata. Com més temps passi entre els fets i aquesta declaració, és pitjor per al menor. Espera informació, la informació es desvirtua. Hem d'evitar, evidentment, que això és una cosa que crec que tots tenim clar, la victimització secundària. Hem de tenir present també que menor vol dir nen, nena, de diferents edats i adolescents, i que, per tant, sempre haurem de tenir present a qui tenim davant, i llavors haurem d'enfocar la nostra entrevista, les nostres reaccions davant d'ell, el nostre tacte haurà de ser diferent. No pot ser el mateix un nen de 8 anys, un menor de 8 anys, una nena de 8 anys, que un adolescent de 14 o 15. Però, evidentment, el que no podem fer és caure en la infantilització. Per molt que el menor tingui 8 anys o 7 anys o 6, no podem comportar-nos de forma infantil. Es mereix un respecte i un tracte adequat. Què seria ideal? Que fos el nostre tracte, com seria ideal? Fos obert, càlid, que fos proper, hem de ser atents, hem d'estar mostrant-nos interessats en el que ens expliquen, segurs de nosaltres mateixos, que sembli que sí que sabem el que estem fent, fiables, respectuosos, honestos i experimentats. Al final hem de crear un ambient empàtic i agradable i que, junt amb l'entrevista, puguem aconseguir aquesta informació que realment que necessitem. Per últim, reptes. Què ens trobarem? Què ens agradaria? Més formació. La formació, mai és suficient. O sigui, sempre cal més formació, sempre cal. I hem de tenir molt present això.
a qui tenim davant i què és el que hem de fer i com ho hem de fer. I, evidentment, això, quanta més formació, millor. Recerca. Tenim poques dades sobre els menors, almenys en el meu partit o els partits dels voltants. Tenim poques dades dels menors, de què els està passant. No només també violència sexual, sinó també altres tipus de violències. Doncs seria interessant de poder fer més i d'investigar més sobre el que els episodis que han patit, sobre la seva evolució, sobre com es troben després a curt termini i llarg termini. Docència o pedagogia, que és una mica el que es vol aquesta guia també. Que les parts implicades, les parts judicials, tinguin més consciència dels menors, de que són menors, i que se'ls ha de tractar amb respecte i que no són un objecte, ni són, sinó que són persones. Això no podem oblidar-ho mai. El que he comentat abans, el tema dels temps, que com més aviat es faci una exploració millor. Barnahus, perquè també ells ja estan ficats, ells són, ja saben de què va, nosaltres aquí encara no sabem, doncs per nosaltres és un repte que anirem veient amb el, quan s'implantin, doncs entrarem de ple i veurem com ho treballem. I evidentment, el que acabo de repetir una altra vegada, els menors són importants i se'ls ha de tenir present i s'han de valorar com a tal, perquè són persones i per tant tenen una certa, una molta importància i no mereixen menys que això. Ja està, moltes gràcies. Bé, només ens hem passat 5 minuts del temps establert, jo crec que està força bé per gestionar les tres ponències. I ara tenim 5 minuts de rellotge per si hi ha alguna intervenció del públic o alguna pregunta concreta. Sembla que aquí a la... Espera, que fan arribar un micròfon perquè hi ha gent en streaming que si no, no t'escolta. Hola, soy Sofía Castilla, magistrada penal 21 de Barcelona. He sido 11 años, pues directora en Hospitalet de Llobregat. Y claro, venimos a presentar, que no sé si a vosotros os han enseñado el tríptico, se pone Puc Ferum, ¿ajudas a explicar-me? Bon tracte amb l'exploració judicial a nens, nenes i adolescents víctimes de violència sexual. Que hem fet una ajuda per poder parlar de totes aquestes coses que vosaltres esteu parlant i a moltes vegades em sembla una mica sobtat que parleu de com preguntar i quan precisament aquesta audiència està aquí perquè hem treballat l'any passat per fer aquesta guia. I n'hi ha moltes coses que vull dir que nosaltres treballem cada dia amb l'equip d'assessorament tècnic des de fa molts anys i ens heu explicat una sèrie de coses que cap de nosaltres pensem que un nen i una persona i estem també molt sensibles a aquest tipus i estem intentant fer un treball per ajudar tots aquests companys fiscals i jutges que no tenen precisament aquests equips d'assessorament tècnic com apropar-se al menor a fer aquestes declaracions, perquè una de les primeres coses que es diu en aquesta guia és que mai hem de preguntar-li a un nen si no som autèntics professionals, psicòlegs o... que sàpiguen com han de parlar-li, com han d'apropar-se per evitar precisament aquesta revictimització secundària. I em sembla que moltes de les coses que vostès heu explicat aquí, nosaltres portem anys i anys estudiant i fer-les servir i volíem fer-ho saber que precisament aquesta guia és una guia per evitar que ningú parli amb un nen sense saber primer com ha de fer-ho, perquè podem fer molt més dany tractant d'ajudar que no fent res i sempre primer un professional, sempre primer un professional. I si no ho tenim, doncs tractar de fer ús d'instruments que la gent que sap ha treballat per utilitzar-los i evitar doncs, totes aquestes coses que vosaltres heu explicat.
que potser que en nosaltres, em sento molt, però parlàveu de coses com que nosaltres no sabíem res de tot aquest món i portem molts de nosaltres treballant en aquest sentit durant molts anys. I això és, no sé si vosaltres coneixeu que aquest acte també és per presentar aquesta guia, si l'heu vist, pot ser que sigui molt útil no solament per nosaltres, sinó per tota la gent que treballa en aquest sentit. Gràcies, Sofia. Jo crec que tenim temps per una pregunta més o per un comentari. Aquí, a primera fila, a segona fila. Espera, perquè si no en streaming no t'escolta la gent a casa, si no és pel micro. Gràcies. No, és per aprofitar que han comentat que el Barnahus, no sé si la pregunta correspon ara mateix, però per saber una miqueta els temps que he sentit per aquí, que a finals d'any estaria i he vist per aquí cares de potser no, aleshores era una mica per saber la idea que hi ha a un curt termini. O sigui, ja, vamos. A Barcelona i de més poblacions que he vist, Terrassa. Jo no disposo d'aquesta informació, però jo em sembla que a final d'any ja estaran ja bastant en marxa. No ho puc jo, però jo diria que aquesta és la intenció. Molt bé, doncs donem per tancada aquesta primera taula rodona. Moltes gràcies i ara comença tot just la segona. Segur que hi ha aquesta necessitat de fer aquest petit recés, però anem a continuar amb la segona taula. Començant amb una primícia, som gairebé 400 persones, entre els que estem a la sala i els que estem connectats, i em sembla que és el top màxim d'assistents a una presentació d'un producte adreçat a l'àmbit dels operadors jurídics. Per tant, d'entrada, l'expectativa l'hem creat i hem d'estar molt feliços per això. Ja s'ha dit en l'emmarcament per part de la directora, però volia recordar dues o tres cosetes i alguna d'elles potser serveix per acabar o per contestar la pregunta que s'ha fet a l'anterior taula i lligar l'anterior taula amb l'actual, no? Podríem dir que aquesta guia és part dintre d'aquesta política que s'ha comentat al principi de defensa dels drets de les nenes, nens, adolescents, víctimes i testimonis vulnerables, en aquest cas en l'àmbit de les violències sexuals, a no patir revictimització i rebre un bon tracte. Aquest seria, d'alguna manera, el quart volum d'una col·lecció que ha anat precedida de guies sempre a partir de la revelació, les dues primeres, i tirant del fil d'una recerca que aquí la Montse somriu perquè en forma part molt, molt activa, les dues primeres adreçades a l'entorn familiar més proper a una nena adolescent o víctima vulnerable que faci aquesta revelació, i una segona adreçada a professionals no especialitzats, precisament perquè quan puguin estar davant d'aquesta revelació sàpiguen com actuar, sobretot sàpiguen com no actuar i sàpiguen cap a on adreçar aquella demanda. Un tercer producte, un tercer volum d'aquesta col·lecció va ser la traslació d'aquesta mateixa situació quan estàvem davant del que s'anomena o s'entén dintre l'àmbit professional de víctima o testimoni vulnerable, és a dir, aquelles persones que per la seva situació de discapacitat intel·lectual o altres elements necessiten aquesta intervenció especialitzada un cop feta aquesta revelació. Clarament, aquests volums d'aquesta col·lecció els haguéssim volgut fer, és un objectiu llargament perseguit i ens ha agradat molt fer-les. El quart volum d'aquesta col·lecció, que és el que presentem avui, que és el que col·loquialment li hem anomenat la guia NNA judicial, no l'haguéssim volgut fer mai.
Per què? Doncs perquè precisament ens hagués agradat que tot el que se'ns ha presentat a la taula anterior, i esperem que l'any 2030, o potser siguin optimistes abans, estigui estès per tot el territori, estigui estès per donar resposta en qualsevol tipus de moment i siguin realment els especialistes, els que en saben, els que puguin fer tota aquesta feina a partir d'aquesta revelació. Per tant, diguem-ne que aquest és un producte no volgut. Això no vol dir que no sigui un producte necessari, perquè vam entendre que no estem en aquest món ideal o que no hi hem arribat. Hem donat grans passes, com acabem de veure, s'estan donant, però no hem donat les passes definitives. I, per tant, a dia d'avui és una realitat que en els òrgans judicials han d'afrontar situacions com les que intenta donar resposta la guia i cal una orientació, que hi ha una orientació que combinés els aspectes de la psicologia forense i els aspectes procedimentals per poder donar una resposta que precisament no revictimitzi i orienti de la millor manera possible el cas. I és aquí l'origen de la guia, i és aquí on, com s'ha comentat al principi la directora del centre, que cal agrair moltíssim al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, la Fiscalia Superior de Catalunya, el Consell de l'Advocacia de Catalunya, que els seus òrgans de govern es prenguessin amb el màxim interès aquesta proposta i proposessin candidats i candidates a formar l'ampli equip de treball que ha estat darrere de l'elaboració d'aquesta guia. Em sembla que tothom en té exemplars. Qui no sap que en el vestíbul n'hi ha en català i en castellà, i encara que sigui un minut, em vull entretenir a constatar o recordar les persones que ve en el seu paper d'autors o en el seu paper de col·laboradors han participat molt activament en aquest producte. La Montserrat Grau, la Carme Aguil, el Fèlix Martín i la Pilar Tintoré els tenim avui aquí amb nosaltres i els presentarem una mica més en detall, però vull recordar persones que estan avui a la sala: el Josep Antoni Rodríguez Sáez, magistrat de l'Audiència Provincial de Barcelona, la Vanessa Riba Aníes, magistrada de l'Audiència Provincial de Barcelona, i el Milán Ángel Tavares Cabezón, magistrat d'Instrucció de Barcelona, que han participat molt, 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 molt activament en aquest rol d'autors i amb aquest rol de col·laboradors, però també parts integrants actius i actives del grup de treball, a la Sofia Pilar Castilla Viés, magistrada de penal de Barcelona, l'Esther García López, advocada especialitzada en violència, la Sara Gómez Expósito, fiscal de l'Audiència Provincial de Barcelona, l'Elisabet Jiménez Cabestany, fiscal de la Fiscalia Provincial de Barcelona, la Beatriz Moreno Santos, fiscal de l'àrea de Granollers i fiscal en comissió de serveis de la Fiscalia Provincial de Barcelona, i la Eva Ribó Fenollós, degana emèrita del Col·legi d'Advocats i Advocades de Sant Feliu de Llobregat. Els teniu a la caràtula, els podeu llegir, però em semblava necessari destacar en aquest moment la seva intervenció i la seva presència. Sense robar més temps, per tant, a les exposicions, i donant fe que aquest grup és un grup d'alt rendiment i fins a l'últim moment s'ha cuidat fins a l'últim detall, hi ha un petit canvi en els ordres d'intervenció i serà la senyora Carme Aguil i Román, magistrada de l'Audiència Provincial de Barcelona, qui començarà en l'ús de la paraula. És bastant limitat presentar la Carme en tres línies, però ho farem. Com hem dit, és magistrada de la secció tercera de l'Audiència Provincial de Barcelona i presidenta del Grup Europeu de Magistrats per la Mediació, GEMME. És impulsora de la mediació penal i de la justícia restaurativa. També és la responsable de la prova pilot d'implementació de la justícia restaurativa a les seccions penals de l'Audiència Provincial de Barcelona. I l'any 2009, entre altres coses que posen de manifest la seva trajectòria, va rebre la medalla d'honor de la Generalitat pels seus serveis excepcionals a la justícia en reconeixement al seu treball per introduir la mediació en l'àmbit penal com a recurs per afavorir una gestió pràctica i constructiva de conflicte. Dono fe de les teves habilitats restauratives. Sense més, dono la paraula en qualitat de coordinadora de la part jurídica de la guia. Moltes gràcies. Gràcies.
Moltíssimes gràcies, Marc, per les teves paraules. Moltíssimes gràcies al Centre d'Estudis, també a la seva directora, i per descomptat a la institució que ha tornat a comptar novament amb mi. I a partir d'aquí hablo en castellano, porque hay mucha gente de fuera de Cataluña que nos está siguiendo por el interés que ha suscitado esta guía y sobre todo porque nos hemos ocupado de que llegue sobre a cuanta más gente mejor. Y queríamos, en primer lugar, quiero empezar, repito, agradeciendo al Centre d'Estudis, pero sobre todo agradeciendo a Montse Bravo, que me haya permitido colaborar con ella en este trabajo y en este mano a mano que hemos hecho entre todos, y que nos ha permitido muchísimas horas de trabajo y de poner en común y sobre todo, en mi caso, de aprender. Como ha dicho Marc, es un equipo multidisciplinar, ha hablado él ya de las personas que lo integran, la tenéis en la guía, en la primera página, y esta presentación lo que va a intentar es explicaros un poco cuál es lo que nos ha llevado a hacerla y qué motor, ¿no? Y qué contenido hemos creído que debíamos estar. De entrada debemos decir que no es un manual, no porque a Montse no le hubiera gustado hacer una enciclopedia sobre el tema, sino porque queríamos realmente un instrumento sencillo, fácil de leer, muy condensado, porque los jueces sabemos perfectamente el valor, ¿no?, de la síntesis, sobre todo cuando tenemos que leer los escritos de las partes, ¿verdad?, y oír sus informes. Pues bien, sabemos perfectamente las dificultades, el tiempo, el trabajo que tenemos y queríamos algo que fuera muy útil, pero también a la vez muy condensado para poder facilitar este trabajo y sobre todo que fuera este instrumento de uso habitual para judicatura, para fiscalía y para abogados. Porque nos estamos dirigiendo en exclusiva, y ponemos el énfasis en esto, nos estamos dirigiendo en exclusiva a jueces, juezas, fiscales y profesionales de la abogacía. Solo a ellos, no porque seamos excluyentes, no, porque sabemos que no y queremos no dirigirnos al EATP penal, ni a los especialistas de la medicina forense, ni a los que trabajan en la Barnahus, ni a todos aquellos que son expertos en el trabajo con niños y niñas víctimas de violencia sexual. Nosotros solo nos podemos dirigir a quién nos podemos dirigir. Estoy hablando ahora en primera persona. Como juez, como magistrada, solo me puedo dirigir a mis compañeros y compañeras para decirles, ¿sabemos lo que estamos haciendo? Por supuesto que tenemos en Cataluña, nos lo han dicho en esta primera presentación, en esta primera parte de esta presentación, que ahora nos focalizamos, tenemos buenos profesionales en Cataluña, por supuesto. Llevamos muchos años de experiencia con el ATP y por suerte contamos con ellos, por suerte. Porque si no, desde luego, magistrados y magistradas como yo estaríamos completamente perdidos. Pero aprovechando esto, quiero, me permitís, ¿no?, hablar de mis antecedentes, no penales de momento, pero sí mis antecedentes porque empezamos hace muchos años con una guía de la prueba preconstituida que hicimos ya en el Centra y empezamos con una guía con José Antonio Rodríguez Sáez. Los dos coordinamos obsesionados con que, por favor, se hicieran bien las pruebas, que los niños no tuvieran que volver a declarar, que había que decirle a los compañeros hay cosas que fallan, que se ven después en el enjuiciamiento, hay que hacer las cosas bien hechas. Después me tiene un grupo de trabajo precisamente de la Barnahus con Save the Children y he estado trabajando mano a mano con ellos, con José María Tamarit, con los profesionales de que han estado trabajando con niños y niñas víctimas de violencia sexual, precisamente reivindicando el instrumento de la Barnahus. Por lo tanto, por supuesto que queremos Barnahus, por supuesto que queremos profesionales bien formados y por supuesto, como reivindicaba Salvador,
Claro que queremos medios y necesitamos medios. Y yo espero que realmente sea una realidad, como decía Marc, la Barnahus a final de año, pero seamos conscientes. ¿Tenemos más violencia sexual que nunca? No. Tenemos muchas más denuncias y muchos más procesos que nunca. Y eso está bien. Está bien porque está aflorando una conducta que antes quedaba completamente tapada. Pero frente a este volumen que lo estamos viendo a diario en los juzgados de menores, en la Fiscalía de Menores, en los juzgados de instrucción, en los órganos de enjuiciamiento, cada semana estamos viendo el incremento que hemos tenido en números de casos. Frente a este incremento y frente a la limitación de medios y de horarios y de días de servicios del EATP, la pregunta es, ¿qué hacemos un día de guardia? ¿Qué hacemos en un juzgado de instrucción? ¿Qué hacemos? Por eso consideramos que esta guía, y hablo ahora en primera persona, cuando a mí me dijeron, ¿quieres participar coordinando esta guía? Y conocí a Montse, le dije no, porque yo siempre he reivindicado que esto solo lo pueden hacer expertos. Ahora no me pidas que diga lo contrario. Bueno, pues os puedo decir que después de estos meses de trabajo me he quedado tranquila, porque aquí si algo se dice hasta la saciedad es que, por favor, esto lo tiene que hacer un experto. Y enlazo con esto, con lo que una cosa que me pasó el otro día en un jurado, que estábamos haciendo la selección y entró una señora de las que habían sido elegidas y me dijo, yo no quiero formar parte del jurado. Y entonces le dije, bueno señora, mire usted, la ciudadanía tiene que participar en la administración de justicia, vamos a ver. Usted tiene el derecho a participar. Y no, a mí mi nombre no lo meta en esa urna, me dijo. Y bueno, pues explíquese qué problema tiene, qué le pasa. Y me dijo, es que para juzgar hay que estudiar mucho. Y le dije, qué lucidez tiene la señora esta, ¿no? Y dije, tiene que estar en el jurado. Después las partes le empezaron a dar preguntas y vimos que aquella lucidez aparente no lo era, con lo cual las partes la dejaron fuera. Las partes la dejaron fuera en la selección del jurado. Pero eso me permite decir, cuando hicimos esta guía y repetimos reiteradamente, sabemos los jueces explorar a niños y niñas y adolescentes víctimas de violencia sexual. Todos los jueces, juezas, fiscales que estáis en la sala, abogados, abogadas, sabemos. Vosotros, como yo, sabemos la respuesta. ¿Cuál es el punto de partida? Evidentemente, el 449-TER de la Ley de Enjuiciamiento Criminal, que yo estuve ahí luchando para que se pusiera como obligatorio la asistencia por parte de equipos psicosociales, cosa que evidentemente no conseguimos, pero sí que se introdujo la obligatoriedad de hacer una exploración para niños y niñas menores de 14 años, siempre como prueba preconstituida. Bueno, alguna cosa hemos ganado. Lástima que solo es posible practicarla con equipos psicosociales. Evidentemente el legislador partía de la realidad, no de Cataluña, que somos unos privilegiados con contar con medios insuficientes, pero medios, como hemos visto, que llevan años trabajando en esto. Pero estamos dirigiéndonos también al resto de España, a todos aquellos juzgados que están, primeros destinos, ciudades más grandes, que son solares, que no hay ningún equipo técnico que le esté ayudando al juez y jueza a tomar esa declaración. Por lo tanto, esa prueba preconstituida, esa necesidad, obligatoriedad de recibir declaración como prueba preconstituida, nos ponía ante el espejo esta necesidad siempre de que si se tenía que tomar declaración
y no teníamos ningún experto a mano, bien porque era un fin de semana, bien porque estábamos en una guardia, bien porque no hay medios, bien porque no existen, o porque los medios que se proporcionan tardan demasiado en dar hora, en dar cita para hacer esta exploración, que esperemos, como hemos dicho, que la Barnahus lo solucione, pues frente a todo esto, pues efectivamente dijimos, bueno, pues sí, vamos a hacer un instrumento que pueda ayudar. Y os estoy, he sacado la imagen, con perdón, de la Barnahus de Tarragona, de no aprovechar las imágenes oficiales, pero por la estima que tengo a Save the Children y al trabajo que hemos hecho conjuntamente, pero que me alegro infinito que sea una realidad en mi país. Esto es lo que decimos en la guía. Voy a destacar tan solo unos retazos de la guía que, por otra parte, he visto que muchos de vosotros habéis estado hojeando la primera parte, con lo cual tendríais la oportunidad. No vamos a hacer un repaso profundo. La pregunta está clara. Si no tenemos expertos, ¿qué hacemos? Y la pregunta os la he hecho ya. ¿Sabemos qué es la violencia sexual? ¿Qué es la violencia sexual contra niños, niñas y adolescentes? Esta pregunta es absolutamente pertinente que nos la hagamos los jueces y los fiscales. ¿Por qué? Porque tenemos muchas ideas preconcebidas. Hablamos de ellas en la guía. ¿Sabemos cómo puede reaccionar, cómo puede comportarse un niño o niña víctima de violencia sexual? Nos ha hablado de ella la forense, ¿no? Nos ha explicado algunas cosas. ¿Cómo reaccionan? ¿Cómo puede reaccionar? ¿O estamos pensando en cómo reaccionaría yo si me pasara? Y una última pregunta, que fueron nuestros puntos de partida. ¿Sabemos cómo se pregunta? ¿Sabemos cómo reconocer si ha habido interrogatorios previos? ¿Sabemos cómo no pisotear el relato, el recuerdo? Creo que tenéis clara cuál es la respuesta. En la guía os señalo solo unas cositas. Reiteramos que no existe una víctima perfecta, seguro que mis compañeros también lo dirán, pero no existe una víctima perfecta. Y he dicho en otros foros para jueces y fiscales, nos gustaría tener víctimas perfectas, ¿verdad? Nos gustaría a veces que esa víctima pues tuviera lesiones, fuera coherente en su relato, ordenada, no se dejara nada. Pero es así como nos explican las cosas las víctimas y los niños y niñas nos lo explican así. Tenemos esta imagen de cómo debe ser una víctima o cómo debe declarar una víctima. Bien, en la guía lo reiteramos. Os he puesto aquí un ejemplo de alguno de los cuadros que contiene la guía, los mitos que asociamos a la violencia sexual infantil y adolescente, ¿no? Es que sangró o no sangró, es que lloró o no lloró, es que el niño o la niña tienen una vivencia violenta y por lo tanto traumática de lo que pasó o no. ¿Cuántas de estas ideas los jueces y juezas y fiscales las tenemos en la cabeza? ¿Cuántos abogados y abogadas hemos hecho preguntas para confirmar nuestra tesis? Digo que lo repetimos porque lo repetimos, nos repetimos mucho a pesar de lo condensado de la guía. Os pongo algún ejemplo que seguro que Montse nos explica más, pero que no hay un perfil estándar y sobre todo que las reacciones que tienen los niños y las niñas en muchas ocasiones no son las que como adultos ignorantes de lo que es la violencia sexual infantil podemos creer. Y hablemos de cómo preguntamos, cómo se pregunta. Y yo creo que en la guía ponemos algunos ejemplos, como decía Sofía, ¿no? De lo que se deben hacer y no se deben hacer.
y además los veréis porque son cuadros muy visuales en colorines, que nos gustan, ¿no?, los colorines, pero creemos que son muy fáciles y ese evita es el que debemos tener más presente. Y debemos tener claro el daño que puede hacer un interrogatorio no experto. Y también nos gustaría, ¿no?, cómo no, que si agentes de policía, ¿no?, que alguno hemos visto, ¿no?, por, en la sala, si se ponen a tomar estas exploraciones a los niños y niñas y adolescentes, tengamos mucho cuidado con lo que hacemos, porque sabemos que el tomar declaración por una persona no experta en la materia puede hacer más daño que beneficio. Y sobre todo puede afectar, no solamente revictimizar, sino sobre todo, y para lo que como juristas nos interesa, afectar, digamos, al propio relato. Por lo tanto, introducir ideas en el niño, la niña, en el adolescente que no tenían antes de tomarles declaración. Voy acabando, Montse, no me ponga nerviosa, ¿vale? Una de las preguntas que nos hacemos es cuándo tomamos declaración, se ha dicho por los equipos expertos, ¿vale? Nosotros respondemos alguna de estas preguntas. ¿Cómo ha llegado el niño y la niña a la declaración? ¿Cómo nos ha llegado al juzgado o a realizar esta exploración? La edad, el grado de madurez, nos explica seguro mejor Montse, ¿vale? Y en relación a aspectos procesales que hemos querido reflejar, a pesar de que destinados para juristas, todos los tenemos claro, pero por favor vamos a recordar lo que dice el 449 TER, ¿vale? Que aquí ponemos, ¿no?, lo que tenemos que tener en cuenta para que la prueba preconstituida sea bien hecha, para que no vengan después o vengamos los órganos de enjuiciamiento a decir es que la han hecho mal en instrucción, ¿vale? Vamos a hacerla bien, ¿vale? Recogemos lo que nosotros hemos considerado básico para que la prueba esté bien hecha. Pero también es muy importante destacar esto, porque los equipos técnicos que trabajan normalmente en la fase de instrucción y después vienen a hacernos informes periciales en el juicio, en la guía nos dirigimos también al órgano de enjuiciamiento, ¿vale? Primero, para recordar lo que dijo el legislador, que parece que en muchas ocasiones ya se ha olvidado y hace poco que lo dijo, en las últimas reformas, el 703 bis, que se dice que cuando hayamos hecho una prueba preconstituida, si la hemos hecho bien, no hace falta volver a citar, no tiene que volver a venir, da igual la edad que tenga, no tiene que volver a venir, y esa es la norma, y lo hemos destacado en la guía, lo hemos destacado. ¿Cuáles son las excepciones? Bueno, que alguna de las partes lo soliciten y expliquen cuáles son los motivos o que no se haya hecho bien la prueba preconstituida, ¿vale? Y si tiene que declarar, bueno, pues recordemos, y tenemos algunas menciones, ¿no?, lo que nos dice la propia Ley de Enjuiciamiento Criminal, que también conocemos, pero también el Estatuto de la Víctima, lo que debemos hacer para evitar la revictimización en el juicio. Nos entretuvimos mucho en el 416, hemos discutido muchísimo, ya os lo digo, creo que podemos seguir discutiendo, ¿vale? Lo puedo dejar para el debate. Pero por suerte el legislador consideró, ya lo había hecho el Tribunal Supremo, algunos tribunales, pero que cuando el menor, el niño, la niña, el adolescente no tiene edad o no tiene capacidad para entender lo que es la dispensa, no se debe informar de la dispensa, ¿no? Esto es una lucha, también lo sé, de los equipos técnicos, por lo tanto, bueno, nos mojamos también en eso y damos una edad con un cuadro de madurez, del que ya se ha hecho referencia también por parte de los equipos, que los equipos conocen bien, pero queríamos que los jueces y juezas y fiscales y abogados y abogadas conocieran bien. Tipología de preguntas. Fijaros bien, nos hemos metido no solamente en aquellas preguntas que debemos hacer o no debemos hacer, sino también, sobre todo, en aquellas preguntas que tanto nos interesan a los juristas y que tan difícil es de hacer. Aquellas preguntas como aproximar la cantidad y la frecuencia de cuántas veces te metió el dedo, cuántas veces, esas preguntas que estamos habituados a oír en las pruebas preconstituidas.
damos consejos de cómo hacer esas preguntas tan complicadas, tan complicadas. Reitero, solo en el caso que no tengamos más remedio que hacerlo, porque si tenemos expertos, desde luego que lo haga un experto, porque es muy difícil. Y bueno, con esto concluyo y concluimos en la guía que podemos y debemos mejorar la exploración que hacemos de niños, niñas y adolescentes, el trabajo que hacemos desde los juzgados y tribunales. Muchas gracias. Moltíssimes gràcies, Carme. És el torn de la Montserrat Bravo Correa, doctora en psicologia, en l'especialitat forense en testimoni infantil i adolescent en casos de violència sexual. Alhora, és màster en investigació en psicologia clínica infantil i adolescent i actualment és psicòloga de la Unitat Funcional de Violència Sexual i Maltractament Greu Infantojuvenil de l'Hospital Universitari Doctor Josep Toqueta i del programa SAVES d'Atenció a nens i nenes i adolescents tutelats víctimes de violència sexual de la DGAIA de Girona. Montse, en la teva qualitat de coordinadora dels aspectes tècnics forenses, tens la paraula. Bona tarda a totes i a tots. Buenas tardes a todos y a todas. ¿Qué tal estáis? Bien, animados, animadas. ¿Estáis dormidos o dormidas? Estoy viendo algunas caras por aquí. Os agradecemos mucho que estéis, que hayáis aguantado, son las 6 y 11, Karma, hemos ido bien. Entonces, bueno, creo que ya se han hecho todos los agradecimientos. Yo vuelvo a reiterar los agradecimientos al equipo y al TECFE, que siempre nos ha estado apoyando, ¿no? Teníamos que, esta parte de aquí era un poco compleja porque teníamos que unir la guía, o sea, teníamos que explicaros, pero esto no es una jornada formativa, es una jornada de presentación. Entonces, claro, no nos podíamos poner a explicar la psicología del testimonio porque no hubiéramos acabado. Vamos a ver si conseguimos con esta presentación que os hagáis como un puzzle en vuestra cabeza del porqué, del motivo de la guía. Quiero que penséis, por si os sirve como de metáfora, imaginaros que tenéis que entrar en una sala, que sois cirujanas y cirujanos, y tenéis que entrar en una sala de operatorios y tenéis que operar. Si tenéis que operar, normalmente el cirujano y cirujano tendrá como todas las herramientas disponibles porque puede suceder algo y tengo que estar preparada. Cuando accedemos a la exploración de niños, niñas y adolescentes que han sido o sospechamos que han podido ser víctimas de violencia sexual, estamos también accediendo a un tema súper delicado. Lo que pasa es que, claro, no se va a desangrar, o si se desangra no lo vamos a ver, ¿no? O si hay consecuencias muy negativas parece que no se van a ver, pero sí que tocamos aspectos súper importantes. Entonces, de la misma forma que la cirujana tiene todas las herramientas allí preparadas, nosotras y nosotros que vamos a acceder a la mente de un niño o niña adolescente que ha podido estar expuesta a una situación de violencia sexual, tenemos que ser súper cuidadosos y cuidadosas, ¿no? Marc ya ha hecho el recorrido. En el 2021 empezamos a intentar concienciar a familia, cuidadores y profesionales sobre qué pasa cuando hay una revelación, qué es lo que tengo que decir, qué es lo que no tengo que decir sobre todo. Luego, en febrero de este año, lo que hicimos fue adaptar simplemente a personas con discapacidad intelectual, y para eso contamos con psicólogas clínicas y psicólogas expertas en discapacidad intelectual. Y ahora dijimos, bueno, claro, estamos concienciando a todo el mundo y quien sobre todo también se tiene que concienciar y poner las pilas es el propio sistema judicial. Vale, vamos a empezar a contextualizar el sistema judicial, ¿eh? En lo que no estéis de acuerdo, por supuesto, levantáis la patita, decís, no, lo discutimos, no hay ningún problema. Pero lo primero que vamos a hacer es bajar nuestro nivel de adultocentrismo, ¿eh? No son menores, son niños, niñas y adolescentes, ¿vale? Porque son personas, no son personitas, son personas que tienen sus derechos, que piensan, y que la psicología forense ha demostrado que son absolutamente competentes para informar sobre hechos. Entonces, una propuesta que os hacemos es que dejéis de utilizar el término menores, porque es un término adultocentrista, y empecemos a hablar de niños, niñas y adolescentes, o infancia y adolescencia, o menores de edad, por ejemplo. ¿Por qué les ha pasado? ¿Qué podemos hacer? Bueno, una de las cosas que podemos hacer para empezar a desculpabilizar es esta pregunta como tan sencilla. Bueno, pero ¿qué dijo? ¿Qué no hizo? ¿Por qué fue? ¿Por qué les ha pasado? Porque los agresores sexuales existen. Esta es la única explicación por la que una persona es víctima de un delito sexual.
porque hay agresores sexuales. No importa cómo iba vestida, dónde se puso, si la niña se puso en las rodillas, si estaban pelotas en la casa. No hay otra explicación a que sucedan delitos sexuales, a que existen personas que los cometen, ¿vale? Y efectivamente, ahora vamos a entrar un poquito más. Hay un escenario idóneo, las compañeras y compañeros de la primera mesa ya lo han explicado, también lo ha explicado Karma. Vamos hacia las Barnahus, unidades integradas, y evidentemente lo que nos vamos a quedar es con la nena esta, que es una experta en testimonio infantil y adolescente en casos de violencia sexual. ¿Por qué tiene que ser en casos de violencia sexual? La violencia sexual no es igual al resto de violencia. ¿Por qué? Primero, porque la sexualidad sigue siendo un tema tabú dentro de nuestra sociedad, ¿vale? Pensar, la mayoría de personas probablemente hemos estado en contacto con algún tipo de violencia. La mayoría de personas probablemente hemos sufrido alguna experiencia de maltrato alguna vez en nuestra vida, o en nuestra casa, o en la calle. Alguien nos ha podido maltratar de alguna manera, pero no todas las personas hemos sido violentadas sexualmente. Entonces, la violencia sexual requiere tener unos conocimientos respecto a esas características que la hacen tan diferente. El tipo de interrogatorio afecta a la exactitud. La psicología forense ha demostrado que un sí rotundo. Cuando los relatos son incompletos o no nos aportan información, la mayoría de veces tiene que ver, por no decir casi siempre, con el entrevistador o entrevistadora, no con la falta de competencia de los niños, niñas o adolescentes. ¿Por qué necesitamos de un interrogatorio, una exploración que esté basada en técnicas validadas científicamente? Porque vamos a controlar la sugestión. La sugestión es una característica de la memoria humana, no de la memoria de las víctimas o no de la memoria de la infancia o la adolescencia. Sugestionables somos todas las personas, ¿vale? Tenemos que tener técnicas validadas al acceso a la memoria. ¿Por qué? Porque lo que van a conseguir es que tengamos un acceso al recuerdo mucho más fiable y que nos den mucha más cantidad de información. ¿De qué? De las dinámicas que se han producido para que se acabe dando una situación de violencia sexual. Y además vamos a obtener un montón de información del modus operandi de los agresores. Es muy extraño que un niño o niña pueda informar del modus operandi de los agresores sexuales. Entonces, eso es, forma parte también del relato y forma parte de la fiabilidad. ¿Tenemos que tener en cuenta la edad? Evidentemente que sí. ¿Por qué? Por ejemplo, algo tan básico como ¿cuánto podría estar más o menos concentrado un niño o una niña por edad? ¿Alguien me puede decir? Por ejemplo, en esas edades, 3, 4, 5, 6, 8, 10. Venga, ¿quién se moja? ¿Cuántos minutos más o menos puede estar un niño o niña de esas edades atendiéndonos? Pero decirme la edad y minutos más o menos. Venga, ¿qué franja cogéis? ¿Quién? 4, 6, una hora. ¿De 4 a 6, una hora? Eso, a ver, ¿alguien da más? A ver. Venga, mojaros, no pasa nada, no es un examen. Vale, vamos a ver, os vais a sorprender, ¿eh? O sea, os vais a sorprender. Vamos a decir, venga, a ver, pensar en, no sé, hijos, sobrinas, lo que queráis. De 5 a 6 años, ¿cuánto pueden estar concentrados atendiéndonos? 5 minutos, ¿cuánto? ¿Media hora? Vale, te has leído la guía. Bien. A ver, vamos a ver. Venga, 5, pero mojaros. 5 o 6, ¿habéis dicho cuánto? ¿10 minutos? ¿Media hora por aquí? ¿5 o 6 minutos por allí? A ver. 25 minutos. Es un montón. ¿A que os pensabas que era por lo bajine? Sí, ¿eh? Claro. Es decir, de 2 a 3 años hasta 10 minutos, de 5 a 6, 25, de 8 a 10 hasta 45. Esto lo saben bien las compañeras que están aquí del equipo técnico penal. Pero ¿qué es lo que pasa? Que no contextualizamos. ¿Por qué? Porque el niño entra o la niña entra en la sala y ahora empezamos con el teléfono, los papeles, no sé qué, y al niño le está corriendo el tiempo. Entonces, cuando ahora decimos, venga, venga, que empiece, igual al niño le quedan de esos 25, 5 minutos. Y eso no es culpa del niño, ¿eh? Eso es culpa nuestra, ¿eh? Entonces, algo tan básico como saber cuánto puede un nene estar concentrado, concentrada atendiéndonos, es tan relevante. Y eso tenemos que ser responsables las personas que nos dedicamos a ello. Y, por supuesto, magistratura y fiscalía.
¿Por qué la edad? Aquí os hemos puesto una tabla resumen que consensuamos además con algún neuropsicólogo que nos ayudó para hablar de la cognición y del lenguaje. ¿Por qué era tan importante esto? Mira, fijaros, por ejemplo, 8 años, ¿vale? Que es una edad más o menos que podéis haceros una idea. Empieza a entender mejor las emociones. Claro, si yo empiezo a entender las emociones, significa que las empiezo a identificar. Si yo antes no sabía identificar mis propias emociones, ¿cómo voy a identificar emociones de otras personas? Entonces, ¿cómo voy a hacer yo preguntas a un niño de 6 años sobre qué es lo que se supone que estaba pensando el agresor, si todavía está aprendiendo a identificar las propias? Entonces, toda la parte de cognición, de lenguaje, de atención, es importante que lo tengamos en cuenta. Los niños, niños y adolescentes tienen que ser los protagonistas indiscutibles cuando están en el sistema judicial. Vamos ahora, como al núcleo duro, o sea, tenéis que activar vuestra atención ahora, habéis visto que sois todos mayores de 12 años, entonces tenéis bastante más tiempo de concentración. Vamos ahora a la parte de la memoria. Venga, la memoria es lo que más le interesa al sistema judicial. En la memoria nos vamos a centrar en la memoria episódica. Tenemos sensorial, corto plazo, largo plazo, vamos a largo plazo. Dentro de la de largo plazo tenemos la implícita y la explícita tiene que ver la que yo directamente digo me quiero recordar de esto, ¿vale? La implícita podría ser conducir, no hace falta que yo diga tengo que conducir como lo... No, ya no sale, ¿no? Bueno, a mí no me sale, pero se supone que nos tendría que salir, ¿vale? La semántica y la episódica. La semántica es una memoria que tiene que ver con los conocimientos. Por ejemplo, ¿cuál es la capital de Francia? Bien, entonces, vaya nivel, ¿no? Entonces... Vámonos ahora a la episódica, que es con la que trabaja el sistema judicial. La episódica tiene que ver pensar en las memorias vivenciadas. Y es donde están las memorias autobiográficas, que las tenemos todo el mundo. Lo que pasa es que, evidentemente, hay determinadas características. Por ejemplo, la amnesia infantil, la psicología forense nos dice, las personas no tenemos recuerdos cuando tenemos 1, 2, 3 años. Yo recuerdo que cuando tenías un año, bueno, tú puedes creer que cuando tú tenías un año, pero no recordamos antes de esas edades, ¿vale? La memoria autobiográfica tiene unas características determinadas, por ejemplo, que tiene que ser siempre vivida en primera persona. Es decir, yo no puedo, no es una memoria autobiográfica o episódica aquella en la que yo te voy a explicar la violación de mi amiga. Tú puedes ser víctima, ¿vale? Porque tu amiga te lo explica y a ti te afecta. En esto no lo vamos a discutir. Pero yo no tendré una memoria autobiográfica de una violación que alguien me ha explicado. Las memorias autobiográficas, que son con las que trabaja el sistema judicial, son memorias vividas en primera persona. Y dentro de las autobiográficas, de hecho muchos autores y autoras dicen episódica autobiográfica es la misma, están las memorias traumáticas. Pero aquí me gustaría añadir que no todas las memorias traumáticas son de violencia sexual y no todas las personas que sufren violencia sexual tienen memorias traumáticas. Por ejemplo, si una nena de 3 años está en una habitación y el abuelo le está haciendo algo y la abuela entra y lo ve, y si el abuelo estaba haciendo unos tocamientos y la niña no lo estaba entendiendo, la abuela sí que identifica, pero esa nena no tiene por qué desarrollar una memoria traumática porque no le está dotando de significado, ¿vale? Por tanto, no siempre todas las víctimas de violencia sexual tienen memorias traumáticas, esto no es así, ¿vale? Las memorias traumáticas pueden ser memorias relativamente sencillas en su acceso, por ejemplo, voy mal de tiempo. Pues me queda bastante. Vamos a ver, las memorias... ¿Cuánto me falta? Que vaya rápido. Te estoy yendo, ¿eh? Vamos a ver, las memorias... No, venga, centrémonos, ¿eh? Concentración. Las memorias traumáticas podían ser relativamente sencillas, por ejemplo, memorias en las que... Karma, en las que estoy en un portal, sufro una violación por parte de una persona desconocida. Y probablemente en el EATP esta persona, esta víctima, va a explicarlo mucho mejor que una persona o una niña, niña adolescente, que ha sufrido una violencia sexual cronificada. Pero no estamos hablando de sintomatología, es decir, la sintomatología de la primera puede ser más grave que la sintomatología de la segunda, que ha sufrido una violencia sexual crónica, porque la primera puede desarrollar un trastorno de estrés postraumático, que en primer mes empieza con un trastorno de estrés agudo, con una sintomatología muy explosiva, pero la que lleva sufriendo una violencia sexual cronificada igual no tiene un postraumático y tiene un trastorno de conducta y un consumo de drogas en la adolescencia, ¿vale? Que no por una vivencia comparada con muchas también tenemos que tender a esperar más síntomas. Esto tampoco es así. ¿Qué necesitamos? A las expertas y expertos, ¿vale? Vamos aquí a la memoria y decimos, Marc, dame tiempo, ¿vale? Que voy a acabar.
Las memorias a corto plazo y a largo plazo son las que nos interesan y el sistema judicial le interesa esto, cómo se codifica la memoria y cómo se recupera. Y aquí es donde intervienen los equipos psicosociales, porque si yo estoy codificando lo que me está pasando, lo estoy viviendo bajo miedo, amenazo, estoy asustada, no estoy entendiendo. Y la forma en la que se recupera esa memoria también es con preguntas culpabilizadoras, sugestivas, etcétera. Imaginaros la dificultad. Condiciona la respuesta a mi interrogatorio absolutamente cuando introducimos información nueva, porque tenemos que el niño o niña tiene que confrontar con su recuerdo, porque si decimos palabras que no entienden, descontextualizan. Por ejemplo, los preescolares no saben qué significa estar preocupado o preocupada. Tenemos que bajar al nivel. Los verbos son muy importantes porque los verbos son las acciones y las acciones tienen que ver con los delitos, ¿vale? Introduce reproches, si introducimos reproches o suposiciones, ya tenemos a un niño o niña que está a la defensiva. Y cuando presuponemos cómo se sienten, lo que vamos a hacer es que respondan de forma, si responden de forma negativa, pensarán, entonces estoy diciendo lo contrario de lo que me preguntan. Te debiste sentir muy asustado, ¿no? Igual no se sintió asustado, igual estaba acostumbrado. Pero entonces, ¿qué tengo que decirte? Que no me sentí asustado y llevarte la contraria. Además, a ti, que eres una persona mayor, y que hemos enseñado en esta sociedad que tenemos, tan igualitaria, que los niños, niñas y adolescentes tienen que decir sí, buan a las personas mayores. Dirigimos la respuesta hacia nuestra hipótesis y estamos seguramente obviando la realidad. Entonces, intentar no ser impacientes. Tenéis que respetar los silencios. Los niños, niñas y adolescentes están pensando. Y la exploración tiene que ser una oportunidad, no un examen. Tiene que ser una oportunidad de que el niño, niña, adolescente pueda explicar lo que le ha sucedido y también una oportunidad para ustedes para recabar la mayor cantidad de información posible. No podemos acorralar a los niños, niñas y adolescentes en un interrogatorio judicial, porque entonces pueden recordar así o pueden recordar así. Y eso no va a ser nunca culpa del niño, niña o adolescente, sino de la persona que está preguntando. Perfil de víctima. Me falta un poquito, ¿no? Perfil de víctima. No existe. O sea, quitaros de la cabeza, incluso cuando en instrucción se piden determinados informes, no hay un perfil exclusivo, no hay un síndrome, no existen los síndromes y no existe un trastorno ni un cuadro clínico exclusivo de víctimas de violencia sexual. Lo que tenéis son estudios científicos, literatura especializada al respecto y teorías explicativas, pero no hay síndromes ni cuadros clínicos. ¿Por qué? Bueno, porque los cuadros clínicos van a depender de muchísimas variables. Por ejemplo, la revelación, el momento de la revelación, la vinculación, el modus operandi del agresor. Igual una nena que estaba estabilizada, un adolescente, la revelación produce tal efecto en la familia que se nos descompensa psicológicamente. Pero no se descompensa por la sintomatología de la violencia sexual, sino por la derivada de las consecuencias de la revelación. ¿Eh? Vale, aquí tenéis, que lo vais a hacer una, o sea, vais a entrar aquí, es una noticia que salió en el año 2018, ¿vale? Y nos gustaría que os la leyerais posteriormente. Es una noticia que salió sobre la audiencia de Girona y por la que iniciamos toda una serie de investigaciones y todas estas guías, ¿vale? La noticia no la vais a leer ahora, es muy larga, pero yo os la voy a resumir. Esta noticia vino a decir, os sitúo, ¿vale? Un padre que deja hasta 4 veces embarazada a su hija, en una de las veces la niña tiene un hijo con discapacidad intelectual y cumple 13 años de prisión y posteriormente una de las niñas de sus hijas pequeñas lo que hace es volverle a denunciar. ¿Qué es lo que sucede? Que le vuelve a denunciar, es que tengo que comenzar la historia entera, entonces le vuelve a denunciar. Y cuando está en prisión preventiva el padre, ella le escribe unas cartas a prisión que son utilizadas por la defensa. En estas cartas, por ejemplo, la nena decía, te quiero muchísimo, a su padre agresor, supuesto agresor. Te quiero muchísimo y siempre estoy pensando en ti. O no me dejes de querer, por favor, no me dejes nunca. La audiencia absolvió al padre porque consideró que las cartas tenían un contenido afectuoso y en la sentencia se recoge. Hace partícipe a su padre de su evolución académica y de sus relaciones personales. Eso no casa con alguien que tendría que albergar otro tipo de sentimientos por unos hechos graves y odiosos. La sentencia también llama al resto, a los profesionales que estamos especializados, y dice, son posibles comportamientos psicológicos que pueden adoptar las víctimas, o sea, echan en falta informes que expliquen esto. Concluye, resulta contrario a la experiencia y a la lógica. ¿A qué experiencia y a qué lógica la de ustedes? Lo que ha dicho antes Karma,
Vale. Esto es una carta que no os puedo poner, pero que os voy a leer brevemente. Es una nena que está haciendo terapia con nosotras y que la ha escrito ahora en septiembre. Nosotras le decimos, bueno, las preguntas que tengas nos las puedes hacer, nos las escribe que será más fácil para ti. Y esta nena ha escrito hace unas semanas respecto de su agresor. Estoy pensando en él en estos últimos días. Todo el mundo me dice que me ha hecho algo, que me ha hecho algo que es hacerme daño, pero yo no estoy del todo segura. Quizá algún día lo entenderé. No entiendo por qué mi mamá y mi hermana no me dejan salir a la calle si todo lo que pasó, pasó dentro de casa. Qué importante. Esta niña está, sin saberlo, explicando que el 95% de las agresiones sexuales se producen dentro de la casa. Y estamos hartas y hartos de decir, cuidado cuando salgas. No, cuidado en tu casa. Y la niña dice, le echo al agresor mucho de menos. Creía que con el tiempo le extrañaría menos, pero ahora más. ¿Está en la cárcel? Nos pregunta la psicóloga. ¿Está también yendo a un psicólogo o algo parecido como yo? Creo que esta semana voy a hablar con su tía. ¿Crees que es buena idea, Monse, si le pregunto algo sobre él? Vale. Esta nena, si esta carta es utilizada por la defensa, probablemente casará con las explicaciones que la audiencia de Girona dio en su momento. Solo que esta niña tiene 12 años. Las penetraciones han sido vaginales, orales y anales, porque hay fotos y vídeos en el WhatsApp del agresor y de la víctima, y la niña tenía una infección muy grave por gonorrea en la faringe y en la vagina. Pero la niña lo echa de menos. ¿Sabéis por qué le echa de menos? Porque las conductas, los comportamientos, los pensamientos de las víctimas de violencia sexual respecto a sus agresores son legítimos. No nos toca a nosotras y nosotros decirle a una víctima qué tiene o cómo tiene que sentirse respecto a su agresor, porque no es incompatible que la persona que más me tendría que cuidar y que más daño me está haciendo, a la vez yo le tengo unos sentimientos, ¿vale? Y esto es un ejemplo muy evidente. Nuestra propuesta es que pasemos de un interrogatorio culpabilizador, y no gritaste, pero entraste en la habitación, ¿por qué no lo dijiste a nadie? Pasemos de aquí a un interrogatorio empoderador. ¿Y qué pasó entonces? ¿Recuerdas si pudiste explicarlo alguna vez? ¿Qué pasó antes de entrar? Empoderador, y por eso hemos dicho en la guía, puedo hacerlo, me ayudas a explicarle, yo lo puedo hacer, pero tú me tienes que ayudar formándote, porque la mejor herramienta contra la victimización es la formación especializada, y eso es vuestra responsabilidad, la nuestra. ¿Vale? El interrogatorio empoderador lo que nos conseguirá es que obtengamos mayor información y más fiable, y ayudemos al proceso de recuperación. Y aquí seguramente alguien me dirá, no, pero es que, ¿y cuando es mentira? Y cuando no es víctima de violencia sexual, no importa. Es decir, tenemos que aplicar humanidad al sistema judicial, porque si el niño o niña adolescente está mintiendo o ha sido manipulado, también es importante que seamos cuidadosos y sepamos por qué ese niño o niña adolescente ha acabado mintiendo. Es decir, ¿entendéis? Sea la respuesta que sea, los niños y niñas adolescentes se merecen un buen trato en el sistema judicial. Muchas gracias. Muchas gracias a todos. Moltíssimes gràcies, Montse. Valia la pena. I com que amb tot plegat segur que ja anem fora de temps, hem fet un acord extrajudicial dintre de la taula amb el Fèlix i la Pilar perquè siguin molt i molt, molt breus, i Montse han acceptat l'acord. Per tant, dona'ls molt les gràcies. I una de les qüestions que implica això és que Fèlix tenia una llista molt llarga de coses per presentar-te. Et presento com a fiscal a la Fiscalia Provincial de Barcelona i a la Montserrat com a advocada especialitzada en dret internacional de família i infància. D'acord? Doncs com vulgueu. Perdón, a la que pude volver al principio de año, así que estoy muy contento de estar aquí. Doy las gracias a la gente que nos está siguiendo. Doy las gracias en especial a los compañeras fiscales y a dos personas a las que tengo que tener un gran recuerdo aquí. A Neus, mi jefa desde hace mucho tiempo ya, que me ha empoderado siempre, y a Teresa, que bueno, por ella he conseguido muchas cosas. Muchas gracias por estar aquí, muchas gracias por tu mensaje que me has mandado antes, Teresa. Y quiero dar también las gracias a los compañeros coautores de esta guía. Me lo he pasado pipa. He aprendido mucho más de lo poco que he podido aportar.
Mar has tenido una paciencia infinita en los debates, sobre todo con Montse, como hemos podido comprobar, que nunca hay quien la sujete en nada, como habéis podido comprobar. Y solo quiero deciros muy poquitas cosas, en 5 minutos he terminado. Quiero deciros cómo llegué aquí. Yo llegué aquí, yo he tenido la suerte, el privilegio de ser director de formación de la carrera fiscal durante 2 años y medio. Me voy a Madrid en un proyecto de la Fiscalía General del Estado de modernizar la formación de los fiscales, y yo tenía la obsesión que he aprendido bien de dónde vengo, de que había cosas que yo quería que se mejoraran y se cambiaran. Y una era el interrogatorio de los de los niños, niñas y adolescentes víctimas de delitos contra la libertad sexual. ¿Por qué? Y espero, porque voy a ser súper sincero, porque estaba harto de que tuviéramos que depender de nuestro instinto y de nuestra empatía, que yo sí considero que tengo empatía, pero no quiero depender del instinto, no quiero que perdamos la posibilidad de que nos podamos nutrir de las consideraciones de psicólogos, de magistrados y de otros fiscales, que podamos recopilar todos esos conocimientos y podemos ponerlos a circular para que entre todos lo vayamos enriqueciendo. No vale solo el instinto, necesitamos algo más. Y en segundo lugar, también me di cuenta como director de formación que nosotros los fiscales, como los jueces, estamos hiperformados. Ya la posición es muy difícil, necesitamos muchas cosas, pero en la formación, y aquí lo sabe bien el director de la Escuela Judicial y Clara, necesita formación multidisciplinar. La clave es que los fiscales podamos compartir conocimientos con los jueces, porque ellos son los que miden nuestras preguntas, las que deciden en sentencia nuestros postulados, y en este caso los psicólogos, para que entre todos, de esa manera multidisciplinar, podamos no depender del instinto. Y aquí los fiscales, que tenemos un compromiso firme que mantengo aquí claramente en nombre de la Fiscalía de Barcelona, de la Fiscalía de Cataluña, tenemos una enorme importancia porque estamos en todo el procedimiento, enorme importancia porque somos los que llevamos a juicio los delitos contra los menores. Dicho todo esto, sin ninguna duda, en la Escuela de Fiscales invito un día a mi querida amiga, a la que admiro mucho, Vanessa, a dar con una compañera fiscal, Sally, la que también admiro, y con Montse, a dar unas charlas sobre interrogatorio a los fiscales nuevos de delitos contra la libertad sexual a niños, niñas y adolescentes. Fue espectacular. Tan espectacular, ya habéis visto a Montse, que al día siguiente de los 100 alumnos, 95 vinieron a decirme que por favor querían más horas y que vinieran los mismos ponentes. ¿Por qué? Porque estaban tan asustados de lo que les venía al final, de cómo interrogar, de que nos dieran pistas, de que nos digan cómo tenemos que hacerlo y cómo no tenemos que hacerlo. Porque, y en esto reitero lo que ha dicho Carmen y Montse en relación a los profesionales altamente cualificados que han hablado en la primera mesa, obviamente tienen que hacerlo personas especializadas, pero no solo en aquellos casos que son muchos, y yo como director de formación lo he visto en muchas fiscalías de España que carecen de medios, sino en aquellos casos donde el órgano judicial decide que se practique el testimonio en el juicio oral, que esto pasa también, o incluso cuando los fiscales tenemos que informar. En los juicios tenemos que informar sabiendo si ese interrogatorio que ha hecho el menor, donde a lo mejor ha sido contradictorio, esa contradicción no solo no refuta lo que ha dicho, sino además es que es una conclusión clara de que lo que está diciendo es verdad. Si no entendemos el por qué, nosotros no vamos a hacer bien nuestro trabajo. Con independencia de que no hagamos nosotros el interrogatorio inicial o la exploración inicial, porque lo hagan los profesionales. Por tanto, a donde quiero llegar es que desde todos los puntos de vista, esta guía es maravillosa y nos va a ayudar mucho. Termino diciendo en 3 minutos, dejadme que os ponga las magnitudes de violencia sexual de los niños, niñas y adolescentes. Los datos más actualizados son de un informe de Save the Children del 2018, obviamente habrán mejorado, pero fijaros, solo el 15% de los casos son denunciados. Hay un 85% que no se denuncia. Un 70% de las denuncias son sobreseídas. 3 años es la media de duración del proceso legal. 4 veces de media explica el niño, niña, adolescente los abusos durante el proceso. Y solamente en aquella época, hasta el 2018, ahora habrá cambiado un poco, el 13,8% de los casos se preconstituía la prueba. ¿Puedo pasarla aquí? Vale. Seguimos. Si tenemos en cuenta los cambios del 2010 al 2020,
las denuncias han pasado de 3.322 a 5.685, un aumento del 71,1%. Comparto plenamente lo que dice Karma. No a lo mejor porque hay más, sino porque se denuncia mucho más por ese proceso de concienciación. 4 de cada 5 víctimas son niñas y chicas adolescentes. Un 86,6%, el autor es un varón. De 7 a 10 años es la edad media de las niñas abusadas y el perfil más habitual en el agresor es del entorno familiar. Sin embargo, en los varones es de 11 a 12 años y el perfil más habitual es una persona conocida con rol de autoridad. La frecuencia de los abusos con las personas con discapacidad se multiplica por 10. Por 10. Y aquí querré terminar la exposición que voy a hacer. Esta diapositiva es súper actualizada. Los datos de la memoria de la Fiscalía General del Estado del 2022. En un lado tenéis las denuncias contra las calificaciones, creo que son efectivas. No, los delitos calificados contra niños, niñas y adolescentes. Y en otro lado, en el lado derecho, de los mayores de edad. ¿No os llama la atención, fijaros, que hay una enorme diferencia en los menores, que hay muchos abusos y poco agresión? Porque estamos hablando en el Código Penal anterior, antes de la reforma del 22, mientras que en los mayores de edad hay una relación mucho más cercana entre abuso y agresión. ¿No nos dice esto que, al ser menores, como muy bien dice Montse, se nos escapaban de las manos esa violencia ambiental que no éramos capaces de producir? Necesitamos más pruebas que esta, de que no lo estábamos haciendo bien o que no avanzábamos todo lo que podíamos avanzar. Y voy a terminar, podría decir muchos más, hablando, porque tengo que hacerlo por mi vocación, con las personas con discapacidad. Yo tengo que hablar de insatisfacción y de fracaso. No hemos sido capaces de hacerlo bien, no hemos sido capaces de llegar hasta el fondo, de protegerles a las personas con discapacidad que han sufrido delitos contra la libertad sexual. He leído una cosa que me ha gustado mucho, que yo no lo conocía, el efecto eclipse, que es el efecto al cual los adultos tendemos a atribuir cualquier cosa que les pasa a las personas con discapacidad a su discapacidad. Si además estos pobres niños, niñas, adolescentes resulta que necesitan mucho más cuidados del supuesto agresor y tienen mucha más dificultad de percibir lo que les pasa y tienen mucha más dificultad de contarlo, pues es que lo tienen mucho peor, 10 veces más. Tenemos una asignatura pendiente muy grande con ellos. Y yo lo que vengo aquí, todo esto no lo voy a decir, es el final. Los fiscales, las fiscales y los fiscales de Cataluña, de Barcelona y de España lo vamos a dar todo, todo por mejorar esto, porque estamos concienciados, sabemos que lo tenemos que hacer. Voy a tratar de difundir esta guía por toda la fiscalía, todas las fiscalías de España, y aquí con Neus y con Teresa asumimos ese compromiso de que vamos a hacer todo lo posible por mejorar los interrogatorios y las exploraciones a ellos, porque lo merecen. Muchas gracias y perdona que me haya enfadado. Bueno, pues yo voy a reducir mi intervención a 1 minuto, y 1 minuto agradeciendo que se haya permitido a la abogacía estar en esta guía. Esto es lo mejor que nos puede haber pasado. ¿Por qué? Porque agradezco a todos los compañeros que me han facilitado información sobre cómo interrogamos los abogados a los niños, niñas y adolescentes. Y no lo estábamos haciendo bien. Pero no porque quisiéramos hacerlo mal, sino simplemente porque nos faltan herramientas, nos falta información, y eso que la abogacía está constantemente en formación, porque queremos saber tratar mejor judicialmente a los niños, niñas y adolescentes. Y esta guía nos ha permitido y nos va a permitir, cuando todos mis compañeros se la lean, porque creo que hay que difundirla y que llegue al máximo de colegios profesionales, van a poder tipificar esa conducta delictiva utilizando unas preguntas acordes que realmente protejan judicialmente el interés de estos niños, niñas y adolescentes, porque al final esta guía es un estándar europeo. En esta guía se nos está diciendo a todos cómo tenemos que tratar judicialmente a los niños, cómo tiene que ser esa justicia amigable. Y la justicia amigable parte porque todos los operadores jurídicos seamos capaces de poder tratar en los tribunales, cuando por desgracia tienen que acudir a ellos, y más cuando estamos tratando de temas como el abuso sexual,
con todas esas garantías procesales, y esas garantías están en nuestras manos, en las manos de la magistratura, de la fiscalía, de los abogados, que somos los que intervinimos. Y saber preguntar e interrogar puede hacer que evitemos una contaminación de esos recuerdos de esos niños, ¿no? Ya se ha hablado aquí mucho de tema de la parte psicológica. Por tanto, si nosotros, los abogados, podemos llegar a hacer preguntas bien enfocadas que hagan que no tengamos que privarnos de hacerlas por el desconocimiento a cómo hacerlas correctamente y no causar un daño mayor, bienvenida sea esta guía. Nada más. Com ha explicat en Félix, el meu gran fracàs com a conductor d'aquest grup ha estat no dir-li mai que no a la Montse i com a demostració d'això, amb la promesa que serà molt, molt curta, ens llegirà un testimoni. No, un poema. Un poema. Un poema muy cortito, Marc, te lo prometo. Venga, endavant. Vale, porque os vamos a dar una clave de memoria, ¿vale? Cuando penséis, ¿y qué hacía esta mujer leyendo un poema al final? Bueno, porque el poema tiene que ver, es un poema que le leemos muchas veces a las adolescentes y a los adolescentes que han sufrido violencia sexual, es súper corto y tiene que ver con que cuando ustedes les vais a ver en sala, no tienen por qué ser aquella víctima perfecta que pensáis, igual ya está recuperada, ya igual está de otra manera. Y es, espera que estoy emocionada, y le corresponde poder estar ya de otra manera ante ustedes, ¿vale? Dice, es de Sarah Hugo, seguramente le conocéis, del libro Fragilidades. La vida comienza involuntariamente tantas veces como latidos, como suspiros, como sonrisas contenemos. Comienza después del golpe, después de la herida, después de la pérdida, después de un café, de un abrazo, de hundirse en el mar, de tu película favorita, de los labios rojos. Comienza, la vida comienza, te lo juro, cientos de veces por primera vez. Moltes gràcies. Bé, aniré molt ràpid perquè sé que anem fora de termini, per tant, només unes paraules d'agraïment. Sí que faré una part més institucional i com que m'han arribat feedbacks de comentaris que han sortit a la tarda, crec que també per això ha d'estar l'administració, no? Per abordar també les necessitats, les crítiques, les disfuncions. Per tant, sí que m'agradarà fer alguna pinzellada. Permeteu-me primer de tot saludar el director de l'Escola Judicial, la Fiscal Provincial de Tarragona, Barcelona, autoritats que tenim i a tots els assistents per l'interès mostrat. Em consta que hi ha molts assistents tant virtualment com presencialment. La formació en qualsevol àmbit professional tots tenim molt clar que és important, però quan parlem de l'àmbit que avui ens ocupa, les violències sexuals a menors, és de menors no, ja he après la lliçó que m'ha dit la Montserrat Bravo, que ja no hem de dir menors, d'infants i adolescents, és de vital importància. Hem parlat d'aquests infants i adolescents i de persones amb discapacitat intel·lectual, víctimes, les persones més vulnerables que tenim a la societat i, per tant, el fet que avui s'hagi presentat aquesta guia implica, per la vostra presència aquí, també la importància de fer bé les coses, l'interès que tenim tots d'assumir aquesta responsabilitat de treballar amb rigor i de garantir aquests drets de les víctimes, especialment quan són, malauradament, en edats primerenques. Agraeixo als autors i autores d'aquesta guia el treball realitzat, el meu reconeixement a aquesta nova eina. És un gra de sorra molt important en l'objectiu global de reduir la revictimització dels infants i adolescents que han patit un delicte sexual. Com s'ha dit diverses vegades, aquesta guia serveix d'ajuda en els casos que no es disposi dels equips psicosocials especialitzats durant la fase d'instrucció quan es fa l'exploració directa. Tot suma i tot ajuda per tractar de millorar la vida de les víctimes i donar eines als professionals. Sabem que els problemes de les agressions sexuals envers els nens i nenes no sol ser comprès en totes les seves dimensions pel comú de la gent. Es tendeix a creure que els passa als que viuen en condicions de marginalitat, amb mancances econòmiques, o que els agressors són persones desconegudes, amb baixos nivells educatius i amb problemes d'addicció. Però també ha sortit aquí. Davant d'aquest tipus de fenòmens i del de la violència que s'origina al si d'una família en general, la societat es defensa mitjançant certes estratègies, la minimització, la indiferència, la intolerància, la tendència a pensar que li passa a persones molt diferents d'un mateix, que genera més prejudicis i obstaculitzen la comprensió. Si els abusos sexuals són difícils de creure quan són perpetrats per persones que no pertanyen al grup familiar, la incredulitat augmenta quan són agressions sexuals intrafamiliars.
Per això la intervenció en infants víctimes de violència sexual constitueix un entramat complex. I aquí és on vull jo posar èmfasis, on s'entrecreuen dins de la investigació dels fets l'actuació davant dels cossos policials, davant l'autoritat judicial i de la fiscalia, la participació dels advocats i advocades en defensa de les víctimes, la intervenció dels professionals que han de fer les pericials forenses i l'oferta de recursos sociosanitaris a la víctima. Això és molt clar, que també s'ha parlat avui, en les unitats integrades d'atenció a la infància i a l'adolescència, no? Les cases del Barnahus, que també avui s'ha fet referència, que després m'hi referiré. Si sempre cal actuar en l'interès superior del menor al centre, cal que tots els operadors que han d'actuar al seu voltant es coordinin. Però també és important que adoptin les mateixes regles del joc. Aquesta guia ens serà molt útil. I també important el mateix llenguatge. Per no perjudicar la tasca que fa cada professional, al contrari, per coadjuvar-la. És per això la gran importància d'aquesta guia per tal de ser utilitzada quan s'ha de prendre declaració als infants víctimes de violència sexual. No ens podem permetre en aquestes actuacions errors de preguntes no adequades que revictimitzin o generin un sentiment de culpa al menor o d'incredulitat, perquè les conseqüències poden ser nefastes. Sabem que la violència sexual exercida contra els infants i els adolescents produeix un impacte immediat i també en el llarg termini, que pot afectar de manera permanent el seu benestar en tots els àmbits de la vida. És per això que tasques com la sensibilització i formació com la d'avui ajudarà de ben segur no només a reduir el patiment d'infants i familiars, sinó especialment a no agreujar-lo. Felicito novament els autors per aquesta guia i a l'organització per la jornada de difusió. I estic convençuda que serà de gran utilitat. Fins aquí la part institucional i molt breument. Em consta, perquè jo també visito els partits judicials i parlo amb interlocutors i em feu arribar també les mancances que hi ha. Es comenta la necessitat de recursos, no? D'aquests experts en la psicologia forense, aquests equips d'atenció tècnica en l'àmbit penal. I malgrat que en el departament estan incardinats amb una altra direcció general, som els mateixos, som el Departament de Justícia, i per tant sí que m'hi referiré. Som molt conscients d'aquestes situacions, passa el mateix amb els equips d'assessorament tècnic en l'àmbit de la família. Falten recursos a l'Administració de Justícia General, però quan tractem casos d'aquests tan sensibles és molt important poder destinar recursos. Em consta que són molt ben valorats aquests equips i la tasca que fan, i per això des del Govern de la Generalitat ja estem treballant amb un dimensionament i amb un reforçament d'aquests recursos, que en breu es difondrà, i per tant incorporarem nous professionals de reforç en aquests equips. I important, també amb el Barnahus. Hi ha molta preocupació per aquesta descentralització, no?, en el territori, que serà tan important, dels Barnahus, però és veritat que falten recursos. Aquí estem treballant amb una comissió directiva, el Departament de Drets Socials, Educació, Interior, Salut, Justícia. Ens estem reunint molt sovint, tant l'equip tècnic com el directiu dels departaments, i estem treballant també per obtenir més recursos. Per tant, el Departament de Drets Socials ja ha aconseguit aquesta ampliació de personal que s'integrarà, i Justícia ho estem treballant, i a més amb el compromís que, òbviament, s'ha de poder desplegar amb recursos. No podem repartir els actuals equips que tenim amb una descentralització dels Barnahus. Per tant, també hi ha el compromís d'incrementar aquestes dotacions, i per tant els companys dels equips d'assessorament tècnic, calma, perquè intentarem també, en aquest sentit, reforçar els equips. I res més, jo he quedat amb el poc que he escoltat, però havia tingut el plaer, que tant la magistrada com la doctora m'havien presentat la guia prèviament. Crec que serà molt útil, la celebro, i entre tots la importància d'anar tots coordinats i deixar-nos també assessorar pels experts. Moltes gràcies, bona tarda.